Deía el poeta Machado que en política no ves triunfa qui posa la vela on bufa l'aire, mai qui pretende on està la vela. Senyores i senyors diputats, mitjans de comunicació, públic assistent, alcaldes que ens acompanyeu, ciutadans que ens esteu veient a través d'internet, bon dia i benvinguts al primer debat sobre l'estat de la província de Castelló, que es desenvoluparà tal i com vam consensuar els tres partits polítics en Junta de Portaveus i com també consta de forma expressa en el nou reglament orgànic d'esta institució. He volgut començar la primera intervenció meva, el meu discurs, amb aquesta cita de Machado, perquè així és com el meu equip de govern i jo veiem esta institució, com la gran vela que es penta cap a un bon port al vaixell anomenat Castelló. De vent sempre n'hem tingut en aquesta terra, ja que representa la força de la nostra gent. Sols cal ficar la vela en la direcció correcta i esta és la feina a la que humildament la Diputació de Castelló s'ha dedicat durant aquests últims anys. Ningú oblida que en el trajecte hem afrontat grans temporals. Aquest equip va prendre possessió fa ara exactament 1.095 dies. En un dels moments més difícils de la història de la nostra província i del nostre país. Venim d'una situació, d'un país on el dèficit era de 110 milions d'euros a l'any, com en Grècia, exactament igual, on la prima de risc passava dels 670 punts, d'un país que era el segon del món en dèficit exterior, on les empreses tancaven i la inversió estrangera estava en caiguda lliure, on la fuga de capital es multiplicava per 5 i on, i és del que més em preocupava, el 90% dels ajuntaments estaven a punt de quebrar. Es tracta de la pitjor herència que un govern pot deixar, un país trencat, fragmentat, dividit i sense il·lusió. Les erràtiques polítiques del govern anterior van condemnar a més de 5 milions d'espanyols a la pitjor de les situacions, l'atur. Les xifres més a més empitjoraven. El forat semblava no tenir fons. La desconfiança en la nostra economia era absoluta i els mercats internacionals deixaren de creure en el nostre país. La crisi econòmica també havia cridat a la porta de Castelló. Les empreses destruïen llocs de treball i les famílies estaven vivint, i malauradament encara ho pateixen, verdaders drames. Amb aquestes cartes ens van ficar a treballar immediatament per adaptar l'administració a la situació esdevinguda i en lluitar per a seguir endavant, perquè creiem i estem convençuts que Espanya podia i Castelló també. Necessitàvem un govern que apostara per el nostre país i que creguera en Castelló. Per això crec que som partícips d'un projecte polític que va prendre mesures, mesures difícils de prendre i d'entendre, però absolutament necessàries. Un govern que va ficar en marxa un pla de pagament a proveïdors amb 40.000 milions d'euros perquè els ajuntaments pogueren pagar les seues factures. Un govern que va lliurar de l'asfíxia econòmica als ajuntaments amb l'increment de recaptació per l'IBI, amb l'augment dels ingressos i permetent l'ampliació del temps de devolució de la participació en impostos de l'Estat després dels errors de càlcul del govern anterior. Un govern que va tindre que posposar el seu programa electoral perquè l'herència rebuda ficava en jaque tot el sistema de benestar social tal com el coneixem, simplement perquè no es podia pagar. Avui, no obstant, les coses ja estan canviant i ja estem en disposició de complir els compromisos i la baixada d'impostos és el primer d'ells. I tot això amb un únic objectiu, que l'administració deixara de ser un lastre per ser un aliat per als ciutadans, un aliat per a les empreses i un aliat per a la recuperació econòmica. Este és el recorregut de la gestió i les reformes del govern al llarg d'aquests tres anys. Un recorregut que des de la màxima institució d'esta província hem volgut acompassar amb eficiència en la gestió, amb sentit comú i amb talent. Hem passat ja tres pressupostos provincials, el del reajust en l'administració del primer any, el de la consolidació del model d'eficiència en el segon exercici i el de la major aposta inversora
dels últims anys en aquest pressupost de 2014. No ha sigut un camí fàcil, els ho assegure, però ningú va dir que ho seria. La Diputació d'avui està més preparada que mai per afrontar els reptes que ens venen. Els temps canvien i les administracions també, ja que si volem ser més útils no tenim una altra opció, ens hem d'adaptar a les noves exigències de la societat. Amb aquesta convicció hem treballat des del primer moment per a fer una casa més moderna, més transparent i, sobretot, més resolutiva. Però no vull que les paraules encobrisquen els fets. Per això em permetran que es fiqui alguns exemples per a entendre millor què és el que entenem per gestió en la Diputació de Castelló. Gestió és reduir el deute de 140 a 94 milions d'euros. Gestió és disminuir les despeses financeres en un 40%. Gestió és pujar les inversions en un 150%, fins a arribar als 37,2 milions d'euros. Gestió és passar de pagar els nostres proveïdors, els que fan que també circulen els diners, de 59 a 15 dies. Inclús, gestió també és comprometre políticament el cobrament de la meva nòmina a que hagin pagat a tots els proveïdors. Gestió és disminuir les factures extrajudicials en un 97%, de 3,7 milions d'euros en 2011 a 0,1 en 2013. Gestió és reduir les modificacions pressupostàries del 30 al 7%, o gestió també és augmentar l'execució del pressupost d'un 81 a un 93%. Gestió és oferir solucions a problemes, respostes a demandes i oportunitats a projectes. I així ho hem fet amb la major aposta inversora d'esta legislatura, el Pla d'Acció 2015. Un pla amb el que aprofitarem 133.000 tones de biomassa que generen els nostres montes, amb el que suprimirem 19 punts negres d'accidents de tràfic i convertirem dos pistes entre pobles en carreteres segures. Un pla amb el que evitarem abocar 7 milions de metres cúbics d'aigua contaminada a l'entorn natural, amb el que els nostres pobles estalviaran 14 milions d'euros a l'encendre la llum, destinant-lo a millorar el servei cap al ciutadà. Un pla amb el que crearem 232 punts wifi, garantint la banda ampla en tots els racons de la província, amb el que adequarem 73 instal·lacions municipals i amb el que impulsem més de 200 esdeveniments esportius que es traduïxen en més de 150.000 pernoctacions hoteleres. Hauran vist que el municipalisme és l'obsessió d'aquesta casa, però no ho és tot. Aquest saló de plenaris també ha vist defensar les nostres tradicions, fomentar l'esperit emprenedor, ajudar les nostres empreses a ser més competitives i lluitar per cada gota de talent que hi ha en el nostre territori. Junts, també junts, hem començat una ruta de sabor pels productes d'esta terra i hem iniciat una gran romeria col·lectiva cap al nostre gegant de pedra. Junts hem posat en valor les nostres senyes d'identitat i la nostra llengua, convertint esta casa en la primera gran institució de la Comunitat Valenciana en utilitzar el valencià com a llengua vehicular de tots els seus òrgans col·legiats de govern. I junts hem recuperat el patrimoni més preuat dels nostres pobles, donant-lo a conèixer al món gràcies a la llavor del Patronat Provincial de Turisme i una inversió de més de 6 milions d'euros, pensant en global, amb ambició internacional, però actuant en local, des del valor de les nostres arrels i dels nostres pobles. Este és el resultat de l'eficiència en la gestió, fruit del compromís i l'esforç del gran equip format per els diputats i cadascú dels 600 funcionaris compromesos d'esta casa. Espero que hagin sigut capaços de demostrar que la gestió és una constant en el Palau de les Aules. Per als escèptics, els invito a veure les prioritats en la nostra agenda, marcada, sense dubte, per el municipalisme i el suport al sector empresarial des del primer dia del nostre mandat. O el convide simplement a que pugui llegir la premsa d'aquesta mateixa setmana, on veuran que les comarques de l'Alcalatén i el Maestrat compten amb un nou parc de bombers, o que els pobles de la comarca d'Esports veuran resolt molt prontament els seus problemes de l'aigua. O si no ho han vist encara, poden esperar a l'acabar aquest debat i seran testimonis de la firma d'ajudes als festivals de música de la província que es porten cada estiu a més de 100.000 turistes. Esta és part del treball de la Diputació de Castelló per a una província
inconformista, innovadora y dinámica. Una provincia que necesita y que demana más, y que este equipo seguirá trabajando desde la constancia y la humildad para conseguir los anhelos que mereix aquesta terra. En el meu discurs de presa de possessió vaig dir que no seria la comoditat la que guiara les nostres accions, i no ho ha sigut, li us assegure. Vaig dir que hi hauria que oferir talent en la gestió i ens hem deixat la pell per aconseguir-ho. Vaig dir que tindrien que prendre decisions complexes i no ens han tremolat el pols. Avui ja podem dir que el pitjor de la tempesta ha passat, que tornem a aigües més tranquil·les, però sense oblidar que molts castellonencs segueixen sense encontrar treball. La xifra de persones desocupades ha sigut, és i serà la principal preocupació d'esta casa i d'este president i l'obsessió que guiarà tota la nostra gestió diària. No obstant, a dia d'avui, la província de Castelló podem dir que està creant llocs de treball permetent que baixi l'atur. Un total de 3.026 persones van firmar un contracte nou en l'últim mes. No ens conformem, però sense dubte, este és el camí. El nostre sector empresarial torna a reviure amb la força que l'ha caracteritzat sempre i ha arrastrat el progrés d'aquesta terra. Dos xifres em permet ressaltar en el primer quatrimestre de 2014. S'han creat un total de 374 noves empreses, el que suposa un creixement del 5% respecte dels últims 5 anys. I les exportacions han alcançat un volum superior als 2.000 milions d'euros, creixent en un 6,3% respecte al mateix període de 2013. I què dir del turisme? L'organització d'esdeveniments esportius i les accions de captació de turisme internacional funcionen, i avui ho podem dir. El sector hostaler ha crescut en un 7,3% en els primers 5 mesos de l'any, sent la província de la comunitat amb major creixement anual i estan 2 punts per damunt de la mitjana espanyola. Estos són sols alguns exemples que demostren que el camí de la recuperació econòmica en la província és ferm. Avui, 4.130 persones desocupades menys que l'any passat a aquestes altures i 2.000 menys que a principis del mes de maig. Però més que les dades, el que ho confirma són les xicotetes històries que et pots trobar avui en qualsevol racó d'esta província. Com el xicotet autònom de la província que a final d'este mes disposarà de 150 euros més amb la baixada d'impostos per part del govern central. O com la família amb dos fills i una renta bruta de 20.000 euros que deixarà de pagar IRPF estalviant-se 350 euros. O com el comerciant d'un poble d'interior que ha hagut de contractar a dues persones més perquè tots els dies li arriben autobusos de visitants al seu poble. O com el granger que va apostar per ser empresari i avui és un dels principals sostens econòmics d'un xicotet poble del Maestrat. Hi ha moltes històries d'aquest tipus per a tota la província. El que la recorre sap que a poc les bones notícies guanyen protagonisme en els pobles, que l'economia està tornant a créixer i que els empresaris estan a tornar a recuperar la il·lusió per invertir. Uns empresaris que sempre han sigut, són i seran el verdader motor econòmic d'un territori especialment d'este nostre. Per això aquesta institució ha estat, està i estarà al seu costat, al costat de l'esforç, de la innovació i de la valentia. Però també és temps de parlar de futur i crec que el resultat de les dues premisses descrites, la recuperació econòmica i una gestió eficient, dibuixa un espai d'oportunitats per a esta terra i per a les pròximes generacions. Sens dubte, 2014 i 2015 seran els anys de les infraestructures a Castelló. L'alta velocitat arribarà a la nostra província i el port de Castelló connectarà amb Europa a través del corredor mediterrani. Veurem desbloquejada la Nacional 232 que ens apropa a la província veïna de Terol. I per fi veurem aterrar avions plens de turistes en l'aeroport de Castelló. Aprofite per anunciar-los que des del Patronat Provincial de Turisme portarem a terme accions promocionals en els primers destins internacionals que es fiquen en marxa. És just agrair al govern central que confia en Castelló, ja que la pitjor herència de la història del país està construint-se la major xarxa d'infraestructures de la història de la nostra província. Esta institució, que a diferència d'altres grups potser no creuen ni en províncies ni en diputacions, avui també pot dir que confia en Castelló
una terra que té molt que guanyar-li al futur. Per això, seguirem hissant la vela cada dia i espentant cap avant una província lluitadora, innovadora i competitiva. Lluitadora, innovadora i competitiva. Són tres valors sobre els que sustentar el nostre futur. I no són valors ni de dretes ni d'esquerres. Són els valors de la província de Castelló, els que portem en el nostre ADN. Són valors en els que estem treballant al costat dels 135 ajuntaments des del principi de legislatura i dels que no estem dispostos a renunciar. Per això, seguirem esforçant-nos per oferir als nostres pobles més i millors ferramentes, recursos i ajudes. Esta província avança perquè els seus pobles avancen i darrere de cadascú dels 135, sense importar ni el tamany ni el color, sempre estarà la Diputació. Però, com deia, no es podem conformar. Avui estem millor que ahir, però encara no podem celebrar res. No mentre hi haguen 59.573 persones sense poder treballar. El que sí que podem pensar amb prudència és que els castellonencs, a poc, estem tornant a recuperar la confiança en esta terra i en les institucions. Venim d'una situació d'angoixa per a moltes famílies, de ciutadans frustrats, de ciutadans indignats amb els polítics i la política. Venim d'una situació de persones cansades que els interessos partidistes predominen sobre l'interès general. Però les coses, també en això, estan canviant. En este càrrec es puc assegurar que he tingut l'ocasió de conèixer famílies desolades i que avui han tornat a recuperar la il·lusió. He rebut infinitat de cartes, de missatges a través de les xarxes socials, de gent molt enfadada i que ara valoren els esforços que s'estan fent per regenerar la política i la democràcia. Este és el gran i difícil repte al que ens enfrontem, que els ciutadans tornen a confiar en la política i les institucions. I per això no són suficients ni les paraules ni les bones intencions. Són necessaris els fets per a que el ciutadà comprengui que esta és una Diputació renovada per a un temps nou. I per a donar el primer pas necessitàvem, i així ho he cregut sempre, la força del consens. I amb ella aprovarem el renovat reglament orgànic que, entre altres coses, regula la celebració d'aquest debat sobre l'estat de la província, la cimera d'alcaldes o que ens estiguin seguint en directe des de qualsevol ordinador, tablet o smartphone ciutadans de la nostra província. Vam convendre que era fonamental no sols apropar la institució al ciutadà, sinó convertir-la en un gran palau de transparent cristal per a que el seu dret se poguera exercir, però sobretot per a complir la nostra obligació de rendir comptes. Hem obert nous canals en xarxes socials, hem obert nous canals a través de la web per conversar amb els veïns de cada poble, per escoltar les seues necessitats i per actuar en conseqüència. Hem publicat en la web el currículum, la declaració de béns, el sou i les funcions tant de diputats com de personal eventual. Hem obert les taules de contractació als membres de l'oposició. Hem facilitat tota la informació econòmica i financera en la nostra pàgina web. I amb noves iniciatives hem obert de part en part les portes d'esta casa a la societat, als empresaris, als estudiants, als esportistes, als col·lectius socials, a la cultura, a la gastronomia, a la música, a l'art o a la tradició. Els consensos també han jugat un paper molt important en esta legislatura, tot i no pareixer necessari donada la majoria del grup de govern. Els hem buscat en cada tema, com en el fracking, com en la banca rural, com en l'aigua, com en els pressupostos, com en el propi reglament orgànic que regula este plenari. Hem entès sempre que sumava valor democràtic, encara que alguns preferiren en algun cas trencar-lo en tal d'aconseguir un titular fàcil. No passa res, no vaig a canviar en eixe camí. Qui vulgui acompanyar-me sempre serà benvingut. Tot suma en el repte de recuperar la confiança del ciutadà. Els servidors públics tenim el deure de ser responsables davant del poble i això significa que cada paraula, cada acte i cada mesura política tenen que concordar sempre amb els interessos del poble. Ens podem equivocar i cometre errors, però tenim que tindre l'habilitat, la intel·ligència i la humilitat de corregir-los sense dubtar-lo ni un segon. Per això, vull valorar el camí de regeneració democràtica i defensa de la democràcia municipalista
que han emprès tant el president del govern com el de la Generalitat Valenciana. Propostes a estudiar seriosament i que aquesta Diputació suportarà sense miraments, com la reducció de diputats autonòmics de 99 a 79, una reforma electoral en la que almenys un terç dels diputats de les Corts siguin escollits de forma directa mitjançant circumscripcions unipersonals, la supressió dels drets d'aforament, la reducció del número de firmes necessàries per a una iniciativa legislativa popular de 50.000 a 25.000, la elecció directa dels alcaldes i que governi sempre la llista més votada. En definitiva, una sèrie de propostes concretes per obrir les institucions a la participació ciutadana, per reduir els privilegis dels polítics, per estalviar diners en l'administració i per poder dedicar-los als ciutadans. Ara més que mai, davant la desafecció i crisi de confiança en la política, és moment de recuperar l'essència de les paraules servidor públic. El poble és el que ens legitima. Ens devem als ciutadans, ells ens escullen i per a ells treballem, servint els interessos de la majoria i no d'uns pocs. Aquesta casa és conscient, i jo també ho soc, i per això vull donar un pas més. Des del primer moment vaig entendre que em devia als alcaldes i que tots els dies el meu equip i jo ens hauríem de sotmetre a una moció de confiança en tots ells. Els alcaldes són els nostres electors directes i per això entenc que el meu càrrec i el de tota la corporació està a disposició d'ells cada dia. En aquesta convicció, i perquè crec que els ciutadans cada dia ens demanen més participació i més poder de decisió, us anuncio la proposta que vaig elevar als fòrums que correspongui per a que l'elecció dels diputats provincials siga directa, mitjançant una tercera urna en les eleccions municipals i autonòmiques. Una urna en la que els ciutadans puguen triar a través de llistes obertes el diputat o diputats que representen a cadascun dels partits judicials. És un pas més per apropar els representants públics a la ciutadania, per a que cada castellonenc conegui i triï el seu representant en la comarca, per a que li pugui demanar comptes sense intermediaris, per a treballar més eficientment en cada territori, per a exigir-nos ser millors servidors públics i per a tornar-li el poder a mans del poble sense filtres. És la nostra proposta cap a una democràcia més eficient i uns polítics més útils. Hem de ser capaços de dur a terme una gestió que revertisca en el ciutadà amb major rendibilitat social, que la conformen la qualitat de vida, la qualitat institucional i també la qualitat democràtica. Les democràcies exigeixen escoltar activament al ciutadà i les majories no es legitimen per a no escoltar, ni a les minories es legitima per a xillar per damunt de la voluntat popular. Senyores i senyors, esta és la visió d'aquest president sobre l'estat de la nostra província. Hem passat per moments molt difícils on semblava que no podríem redreçar el rumb. Però esta terra mai s'ha rendit davant de les dificultats i sempre ha acceptat gustosament els reptes. Hem confiat en el talent de la nostra gent i hem eixit endavant. Hem treballat junts i hem aconseguit superar les adversitats. Hem lluitat pels nostres pobles i hem obert un futur d'oportunitats. I amb aquestes conviccions afrontem l'últim any de legislatura en la Diputació de Castelló, un any en el que tots coincidim que el millor per a la província de Castelló està per vindre. Moltes gràcies. Seguint el reglament orgànic, té la paraula el portaveu de Compromís. Bé, les events en mon desig complir, faent camins dubtosos per la mar, mestre i ponent, contra ells vaig armar, xaloc, llevant, les deuen subvenir, amb llurs amics, lo grec i lo mitjorn, fent humils pregs al vent tramuntanal, que ens ombufar l'ocia parcial, i que tots cinc complesquen mon retorn. Ocies, mar, vents ne bufen de tots els costats i un ha de posar la vela a favor del vent en funció d'allà on vull anar. Senyor president, senyores diputades, senyors diputats, senyores i senyors, us confessaré que després de molt de parlar amb els nostres grups municipals i amb diferents agents socials, no m'ha resultat senzill trobar un to i una estructura per a la meva intervenció. Sentint el senyor president, ara comprenc també el per què. He defugit voluntàriament de les reivindicacions puntuals d'este o aquell poble, buscant una lectura més global.
El sumatori de les reivindicacions justes, d'altra banda, o de queixes pormenoritzant no constitueix necessàriament un discurs. Perquè la província de Castelló, exactament què és, com és? És una unitat administrativa que engloba 8 comarques naturals amb problemes i oportunitats molt diferents. Comarques castellanoparlants i valencianoparlants, comarques de costa, comarques de muntanya, comarques de secà i comarques de regadiu, comarques turístiques, comarques agrícoles i comarques industrials. I este conjunt, que segons com pot semblar inconexe, és, si ho sabem fer bé, una oportunitat per a les persones que habitem en este territori, un territori que limita al sud amb una generalitat que ens maltracta, a l'oest amb un govern central que ens ignora, al nord amb l'amenaça de la fractura hidràulica i unes connexions ferroviàries clarament insuficients i a l'est amb la plataforma Castor i les prospeccions petrolíferes de les Columbretes. Les coses són així. Este debat és difícil perquè si parlem de l'estat de la província, totes les persones i organitzacions consultades posen sobre la taula la gran manca d'infraestructures que no són competència directa d'esta casa i que són les que haurien de servir per rellançar la nostra economia o més encara, per permetre'ns competir amb igualtat de condicions amb altres territoris que sí que les tenen, perquè ja he dit, estem econòmicament maltractats de forma històrica per govern central i Consell. I això del marc competencial és tan obvi que si analitzem el pla de mandat del president Moliner estructurat en 15 punts, veurem que quasi cap és competència pròpia. I el seu discurs d'avui ho subratlla d'una manera clara, ha dedicat vostè menys del 20% a les competències d'esta casa i ha acabat, a més, fent propostes de modificació de la llei electoral que tampoc depenen en absolut d'esta casa. I si és el debat de la província, de què hem de parlar? Doncs hem de parlar de coses, la majoria de les quals no depenen de nosaltres. Dels 15 punts, el primer era dinamització del sector turístic. Tenim un patronat, tenim un pla de màrqueting, el del 2012, per cert, era el plagi del 2011, ho vam advertir, el del 2013 és el del 2012, traient la ciutat de les llengües, i el resultat no és tan bo com caldria. Les dades publicades per la Conselleria relatives al darrer exercici diuen que hem crescut un 2,9% en el número de visitants i un 2,8% en les pernoctacions. Parlo de les últimes dades de l'any passat. No discutirem xifres amb vostès, vostès han agafat un altre moment. Bàsicament pel turisme espanyol, per cert, perquè malgrat la potència del turisme rus, que havia crescut crec que en un 55%, en el seu conjunt el turista estranger va caure un 15,5%, dades de Conselleria. I tot i el minso creixement, la xifra de negoci va empitjorar un 5,8%, tant per la baixa de l'ocupació d'habitacions, 1,4%, com per la baixada de preus d'habitacions, 4,6%, dades insistides de Conselleria. Alguna cosa no hem fet bé, no casen els resultats amb el gran potencial que tenim. Castelló és titular de 26 banderes blaves que certifiquen la qualitat de moltes de les nostres platges, malgrat un urbanisme agressiu en algunes parts del litoral, però Castelló també és la segona província espanyola més muntanyosa. I això vol dir que hi ha un potencial de creixement de turisme d'interior molt significatiu. Alguns dels paratges de muntanya més vells que posseïm estan a menys de 45 minuts de les platges. Tenim 105 hotels amb 19.582 places a la costa i 58 establiments hostalers amb 2.910 places a l'interior. I a les nostres comarques tenim patrimoni cultural i natural amb atractius singulars per posar-los en valor. Ho hem dit moltes vegades i sé que ho compartim amb tota la corporació. El nostre turisme necessita desplaçar la conjunció copulativa sol i platja, no, sol com a platja i darrere d'eixa i posar en valor el que tenim, i sovint el que tenim no és compatible amb altres idees com el fracking, el càstor o la búsqueda de petroli a l'entorn d'un paratge natural i protegit com l'arxipèlag de les Columbretes. No ho podem tindre tot, hem de triar i nosaltres triem allò que és econòmicament, socialment i mediambientalment sostenible. Segon punt, apertura i promoció de l'aeroport de Castelló. M'he proposat no parlar de l'aeroport si no és per celebrar l'apertura, així que passem al tercer punt. Potenciar nous clústers. Parlàvem d'un de salut. Tenim balnearis, tenim aigües termals, però dir-li clúster encara segurament seria una miqueta agosarat. Promoció econòmica d'interior, el punt 4, parlàvem bàsicament una altra vegada dels balnearis i la salut, i de festes, esports i concerts, n'ha fet referència el senyor president. És cert que col·laborem amb moltes iniciatives municipals i és cert que s'ha creat una Castelló Ruta del Sabor que va des de Benassal a noves dependències. Punt número 5, coordinació de la relació entre l'administració pública i empresa. Dades del primer trimestre 2014, dades d'EPA.
ocupades 205.900 persones, aturades 80.900, ha millorat en els últims dos mesos. És a dir, una taxa d'activitat del 60,41 i una taxa d'atur del 28,21%. I això implica, òbviament, un desequilibri social inassumible. Escoltem algunes xifres donades per Càritas o Creu Roja en la nostra província. 42.800 persones en pobresa severa, 32% de població en risc de pobresa, 9.000 persones en pobresa extrema i 17.000 famílies sense cap mena d'ingressos. Això explica que entre el padró de l'1 de gener del 2013 i l'abans que s'ha fet de data 22 de març del 2014 hem passat de 601.699 habitants a 587.192 i baixant. Resulta cridaner perquè en el País Valencià és una tendència que compartim amb les províncies valencianes que representem aproximadament un 10% de la població de tot l'Estat, en canvi a l'hora de computar l'emigració representem un 25% de tota la emigració d'Espanya, és a dir, d'ací marxa més gent que de cap altre lloc de tot l'Estat. Com és possible que estem en pitjors condicions que altres territoris si les nostres fortaleses, les d'esta província i les oportunitats, les d'esta província que tenim, ens haurien de col·locar, des del nostre punt de vista, clarament en la capçalera? Possiblement el següent punt ens doni una pista. Punt número 6, consolidació de Castelló com eix logístic de la Mediterrània, deia el senyor Moliner en el seu pla de mandat, on parlaven de la CB10, la CB13, la Nacional 232, la A68, el corredor ferroviari Parc Castelló, precisament les mancances de les que ens parla tot el món a qui consultes i que ara ens diuen que se solventaran totes ara enguany, en aquests 9 mesos que queden per a les eleccions. Més les rodalies al nord, més el tren d'alta velocitat, més accessos al port, el que vol dir que la mediació que vostè proposava, senyor Moliner, en ixe vademecum, en ixos 15 punts, no ha sigut tan exitosa com voldríem. Com voldria vostè, estic segur, i com voldríem nosaltres en tota seguretat. Punt número 7, millorar recursos financers del sector empresarial. Bàsicament volien fer-ho fent de mitjancers entre la banca i la PIMEC. Les polítiques aplicades, i tampoc ho diem nosaltres, són dades publicades pels diferents governs del PP, no només han destrossat les classes mitges, sinó que han enfonsat les pimes. A Castelló, per exemple, l'associació ha tingut directament que tancar pels deutes de l'administració, que l'administració mantenia amb ella. Punt número 8, acció de captació d'inversions, tot allò dels business angels i fons de capital risc. No se n'ha tornat a parlar gaire més dels angelets en pasta. No sembla que hi hagi una cua d'inversors buscant idees i si em corregiren ara i així, me farien un home molt feliç. Punt número 9, i així em permetran que l'ajunten el número 14 perquè crec que van molt lligats, promoció del sector ceràmic i reconeixement de l'I+D+I del sector de frites i esmalts. El sector industrial més potent de les nostres comarques és el clúster de la ceràmica, el famós Triangle, Vila-real, Onda, l'Alcora, una indústria que històricament ha sabut reinventar-se i que ara ha patit com poques la crisi de la bombolla immobiliària i no ha rebut l'ajuda institucional que hagués estat justa i que des d'esta mateixa casa tots plegats els hem promès i els hem dit que anàvem a defensar. Tenim una indústria ceràmica que en aquesta crisi ha après a mirar el mercat exterior amb més força. Les darreres xifres publicades ens parlen, ens n'anem de molt poquet, la seva xifra i la nostra, de 1.968 milions d'euros d'exportacions, el que significa un augment del 9,8 respecte a l'any anterior. Com seríem de competitius si tinguérem corredor mediterrani de mercaderies? Si este tingués una connexió amb el port, si el port tingués accessos per carretera per on sempre els hauria hagut de tindre, com seríem de competitius? I des de la Diputació què hem fet? Algunes accions des de l'Institut de Promoció Ceràmica i sobretot pegar-nos colpets al pit, aprovar mocions reclamant a Madrid això i allò i quan Madrid ens ha dit que ni allò ni això, van vostès i diuen hem demanat 8, Madrid ens ha oferit 2 però ho hem pogut arreglar i finalment tenim 4, doncs sàpiguen que 4 és un suspès. Punt número 10, posada en valor dels productes autòctons, bàsicament la ja mencionada Ruta del Sabor, la Setmana de la Trufa, la Festa de la Cirera, és a dir, donar suport al que fan els municipis, perquè quan el meu grup ha intentat anar més enllà amb marques pròpies de qualitat se'ns ha dit que no teníem competències. Punt número 11, coordinació de línies de recolzament als emprenedors. S'havia de crear un think tank provincial liderat pel CEI i l'Espai Tech, però la veritat és que no destaquem, desgraciadament, quan mires les relacions que se publiquen habitualment, no destaquem per el suport a la investigació. El que s'innova industrialment en aquesta província, i és molt, i és premiat internacionalment,
El que s'innova en aquestes comarques passa pel capital privat i les empreses. Nosaltres som mers espectadors, desgraciadament. Punt número 12, i vaig acabant, la promoció de la marca Castellón Spain. Spain para hoy, hambre para mañana. Ja he parlat abans de les xifres, no sembla especialment exitosa la promoció quan el turisme estranger baixa. Possiblement això tinga molt a veure amb l'incompliment del punt 2, aquell de l'apertura de l'aeroport. Ja he dit que no en volia parlar. Punt número 13, impuls a la investigació citrícola. En la comissió veiem passar amb freqüència l'entrega de cabrits i ovelles a diferents fires. No recorde, este diputat, que mai haguem parlat de l'èxit de la genètica tarongil. No ho recorde, que hagi passat per allí, i és una llàstima. El punt 14 ja l'hem vist, era el de les frites, i el punt número 15 i últim, fomentar la promoció de qualitat per millorar la productivitat. Els plans de formació d'esta casa, ho hem estat mirant, no són especialment diferents dels de Guadalajara, per exemple, ni significativament més plurals ni gaire millors dels de fa 5 anys. Com el programa del senyor Moliner excedia en quasi tot el que són les competències pròpies, per a nosaltres sembla obvi l'escassa influència real de la Diputació, d'esta i d'altres, en les grans qüestions socioeconòmiques. Així que fem, rebre finançament d'altres administracions i generar programes d'ajudes i projectes a subvencionar. La Diputació és una intermediària i, per definició, encareix el producte final. No insistiré gaire en aquesta idea, però les autonomies provincials no tenen diputacions i igual tenen instituts tecnològics, polítiques hídriques, llum elèctrica, promoció esportiva, per exemple. Si vostès volen estalviar, no lleven 20 diputats autonòmics, lleven 90 diputats provincials. Vull dir que la Diputació fa coses, moltes, moltíssimes, però totes aquestes coses les podrien fer altres administracions. Es podria fer el Consell i el control polític representatiu necessari podria fer les Corts, que per això hi són. I com hem acordat 10 minuts, senyor president, acabe així i deixe per al torn de rèplica algunes reflexions i una proposta. Senyor Colomer, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor president. Nosaltres pensem que aquest és un debat que cal valorar. Ha sigut una proposta precisament d'aquest grup en el seu moment, que va trobar el recolzament de tots, perquè pensem que pot aportar més transparència, més reflexió, més idees, més contrast. Crec que podem presenciar una confrontació creativa interessant de models al voltant de la província de Castelló. Mire, vostè ha començat i després també el portaveu de Compromís, ha fet una cita molt interessant d'un gran poeta, però vostè ha començat provocant, senyor president, li ho tinc que dir, i no imaginava ni en el pitjor somni que podia començar d'aquesta manera el primer gran debat que fem al voltant de l'estat de la província. Ha començat provocant, ha començat parlant de l'herència d'una manera molt desagradable, parlant de vaixells i de veles. No? Pues jo li diria que cada palo aguante su vela, i la seva vela són 20 anys de la seva pròpia herència, perquè vostè és hereu, és fill polític de l'herència que té en esta casa. No mire tant l'herència d'altres, sinó mire la seva, en l'estat de la província, que cada palo aguante su vela, i la seva vela és duríssima, de 20 anys, 16, més 3, 19, quasi 20, de vostès mateixa, generant una situació que dista molt de la eufòrica o de la triomfalista que vostè ha descrit. Mire, jo crec que aquest debat ens pot ajudar a actualitzar el pols de la realitat. Quin pols i quina realitat? La de ciutadans i la dels municipis, és l'únic que ens interessa. Volem un debat sobre les persones i sobre els pobles on viuen les persones. I viure no hauria de ser malviure. I en aquesta província, per a massa gent, viure és resistir, és perdre drets, és patir. Per a massa gent són negacions, és fugir, és marxar de Castelló per a construir un projecte de vida lluny del poble que l'ha vist nàixer. En aquesta província, nàixer, senyor president, encara condiciona massa. Segons on te toque viure pot ser una cosa o una altra ben diferent. En aquesta província hi ha massa desigualtats. Ha crescut, creix la desigualtat entre persones i entre territoris. I mire, vivim una realitat bipolar, si em permet que li digui. Una versió que jo crec que és poc humil, triomfalista i de vegades altanera, com la d'avui, que no me l'esperava, sincerament, senyor Moliner, de la realitat. El poder té aquesta decantació, no és exclusiva de vostè. El poder és previsiblement egocèntric, és monolític, és impermeable, jo ho faig bé i no entenc per què tu em pots criticar si jo ho faig bé. I no escapen vostès d'aquest taranà, estan convençuts, s'arroguen l'exclusiva de la perfecció i no admeten i no han admès durant 3 anys quasi cap idea de l'oposició i n'hem presentat dotzenes i dotzenes en clau enormement positiva i constructiva. Nosaltres, em permetrà,
En tot el respecte absolut, exquisit, escrupulós a la seva persona, soc ben conscient del canvi d'estil que s'ha registrat en esta casa, senyor president, soc ben conscient, però anem a fer una lectura molt crítica de l'acció de govern. En la segona part intentarem ser serem propositius. Mire, vostè no va escoltar l'altre dia, perquè segurament ja ho coneix, el director nou de l'Hospital Provincial, quan caracteritzava quina ha sigut la gestió de l'Hospital Provincial, que és un centre que vostès han referenciat i en molts motius des del punt de vista de la qualitat assistencial, del caràcter humanitari, dels professionals extraordinaris, però no deguera escoltar la caracterització de la gestió econòmica, perquè ens va esgarrifar el que va dir. L'esmena a la totalitat brutal, radical, que va fer aquell home de la seva herència, que cada palo aguanta su vela, bueno, pues el palo estava carcomit absolutament, no? Per continuar en esta metàfora que no m'esperava per a res expressar-me d'entrada en estos termes. Mire, nosaltres, a banda d'escoltar els alcaldes i portaveus socialistes, per avalar i fonamentar els nostres arguments d'avui, hem barallat l'informe del Comitè Econòmic i Social, l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, de sindicats, jornades i conclusions de la UGI, en les que vostè també ha participat, Institut Nacional d'Estadístiques, la Fundació de Caixes d'Estalvi, Creu Roja, Càritas, ONGs. Mire, la primera i última conclusió que volem situar en el debat, perquè volem atrapar aquesta idea, volem llegir-la entre línies i volem explicitar-la i subratllar-la, és el gran potencial de Castelló. És la fe absoluta en aquest territori i en la seva societat. I ho diré una altra vegada, la grandesa de Castelló i d'aquesta província no és la geografia, que també les mines d'argila, les pots tindre o no. La grandesa és el talent humà de la gent que fa possible d'ahir fer la baldosa intel·ligent. Aquest és el concepte que volem situar en el frontispici de qualsevol objectiu estratègic de govern i aquesta casa hauria d'entendre i interpretar-lo adequadament. Però la realitat és la que és. Mira, els indicadors socioeconòmics causen molta preocupació. És veritat, un 6,3% més d'exportació, però si no hi ha demanda interna, si no hi ha consum, no hi ha empleo, la indústria no està generant ocupació. Per tant, no ens acabem de refugiar tant. A mi m'agrada la xifra de l'exportació, però no és l'única bandera possible per a ondejar i per a presumir, perquè això no equival a la creació de llocs de treball, no equival a remuntar la precarietat, no equival a remuntar la dignitat en el món del treball. En un món global, exportar està molt bé, però hi ha moltes més coses que s'han de fer aquí dins. Xifres de desocupació i de subocupació, problema tremendo, que ha vingut problema per a quedar-se si no canviem la reforma laboral que vostès van imposar. La subocupació de caràcter estructural que es penteja l'exclusió social a moltíssima gent, l'índex de temporalitat, la precarització de les condicions laborals, la caiguda de la tassa de cobertura de les prestacions per desempleo, especialment en la província de Castelló, l'atur de llarga duració, l'atur juvenil, quasi un 60% en aquesta província, la pensió mitja de jubilació, perquè en Castelló és tan baixa per sota de la mitjana espanyola, la renta per habitant, 10 punts per baix de la mitjana espanyola en la província de Castelló, algú té que despertar, l'índex de desenvolupament humà, l'IDH famós de la ONU, interessantíssim, per baix de la mitjana espanyola. És una mètrica estadística que ens ajuda a aproximar-nos a una perspectiva del benestar, de la igualtat, de paràmetres que la macroeconomia no constata, no registra, però que per a nosaltres són molt importants per a la dignitat i la qualitat de vida de la gent i dels pobles. Compliment en Castelló de la llei de la dependència. Doncs mire, 1.400 expedients paralitzats. En el limbo, 2.326 persones reconegudes en les seues prestacions però esperant ajudes. Calculem que en Castelló han mort 3.000 dependents esperant l'ajuda. Les xifres del fracàs escolar, del número de metges per habitants, d'enfermeros, de llits hospitalaris per 1.000 habitants, del número de places de majors, l'empobriment progressiu de les classes mitges, en xifres absolutes, quasi 50.000 famílies pateixen processos d'exclusió social moderada o severa. Els darrers anys, 35.000 persones més en aquesta província, estic parlant sols de la província de Castelló, viuen per sota el llindar de l'umbral de la pobresa. Caiguda demogràfica en l'interior, cuidao, molt important. No podem aprofundir en la bretxa, en el que és la província dual. Envelliment de la població en les zones rurals, una línia roja que deuria vostè inquietar-lo sobremanera. Tancament d'unitats escolars, que és el principi del fi en el món rural.
número de personas, de jóvenes que tienen que marchar y abandonar Castelló, yo creo que todo acentúa el estrés de una provincia dual. La contradicción de vivir un temps on tenim la generación más bien formada, más bien preparada de la historia, también gracias a la Universidad Jaume I, el gran proyecto que ha revolucionado la provincia de Castelló al siglo XX y XXI, es expulsada de la seva terra per manca de oportunidades y per manca de esperanza. Decapitar el talent que la gent jove se'n vaya, que protagonice el éxode, es una malísima inversión. Y aquestes son realidades prou incontestables. Ni siquiera he valorado, he fet una descripción objetiva, que no pueden ser estas realidades ignoradas per vostè. Si diagnostiquem mal, si ens quedem en la urna, en la cápsula, si mirem i no veem, complicat serà encertar les polítiques que pugui generar, inspirar, motivar, coordinar, lubricar, ensamblar, demanar, exigir, reivindicar esta casa, que té les competències que té, però també té en la llei la competència de defendre els interessos generals de la província coordinant explícitament, es diu en la llei, article 31, a altres administracions per a que actuen i situen en el mapa de les inversions, de les esperances també a la nostra província. En una provincia, además, on la Diputación ha volgut ser, estar, ocupar y eclipsar-ho tot históricament. Té ese background, té esa peculiaritat, la provincia de Castelló. La Generalitat mort en Almenara, tots ho sabem. Y a partir d'aquí apareix una mena de califat distint on tot ha tingut que passar sempre per el besamans d'esta casa. Alguna responsabilitat tindrà, no mire tant l'herència dels altres, en la realitat, en la radiografia del Castelló del 2014. Esta casa té un gran problema de rutina, de conformisme, d'agotament, de falta d'estratègia, de saber on anem, de lideratge en el segle XXI, lideratge del segle XXI que és coordinar un lideratge coral, col·lectiu, plural, divers, per assenyalar, per trobar coordenades conjuntes, compartides de futur. Jo crec, sincerament, ho he dit en alguna altra ocasió, que no s'han recuperat com a PP, com a marca, com a poder provincial tants anys. Estan fossilitzats. I és complicat sortir d'aquesta situació pètrea, és molt complicat, jo ho puc entendre. Però no s'han recuperat del gran fracàs, de la gran ficció, de la gran mentira, de la farsa que han alimentat durant tants anys. Perquè aquesta Diputació tenia un pla, tenia coordenades, tenia fulla de ruta, la tenia, roïna, però en la seva lògica era un pla escrit, plasmat, mil vegades venut, però era un pla roïn, era un troiano, que diríem en termes informàtics, perquè tenia que acabar mal, tenia que acabar desfent, destruint expectatives i esperances. 15 camps de golf, desenes de milers de segones residències, un gran parc temàtic, els eventos famosos, i tot això, abans de néixer s'ha evaporat, i no tenen plan B. D'ahí que, frustrat tot, correguen a fer-se la foto abraçant la quimera d'Eurovegas, quan va haver un amago que poguera aterrar en Orpesa. I després van dir als pirates del fracking que sí, inicialment, que per què no conèixer, per què no explorar la riquesa que podíem tindre en el subsol. Tot això, veus, que no tenen les idees clares ni saben on enfocar la famosa i dichosa vela per tal que el vaixell arribi a un bon port, perquè creuen en el que creuen i perquè són el que són. La província necessita una nova identitat, un nou ordre econòmic, industrial, turístic, cultural, institucional, moral. La pregunta important, senyor Moliner, és útil, podrà ser útil aquesta Diputació tal com és, tal com s'ha forjat, en tots els vicis adquirits que té i que li pesen? Serà útil aquesta Diputació per a crear aquestes condicions? Pot i vol crear condicions per a que les ciutats, cuidado, l'espai local, siguen l'autèntic i genuí nou motor d'un territori vertebrat d'una altra manera, el món local, els municipis com a nous ecosistemes d'una nova economia, basada en les idees, en el talent, en la creativitat, en la tolerància que tot ho fa possible i que sols des dels ajuntaments i el món local, l'espai local, es pot liderar, com escenaris protagonistes d'un nou model de progrés, de drets i de llibertats. Podrà ser útil una institució del Dèneu per a liderar, per a pilotar, per a coordinar les grans transformacions que necessitem entrat el segle XXI? Mire, jo crec que aquesta Diputació és massa conservadora. S'ha vist
a liderar vostè i el seu equip des del minut zero la reforma de l'administració local que confisca drets, que confisca possibilitats i vigor i força i autonomia local, sobretot als menors de 20.000 habitants. Va ser el primer que en els primers esborranys va significar-se a favor d'aquesta reforma que ha fet i farà molt de mal a la força, a la potència de l'espai local i del món local. Els agrada massa sentir-se una aristocràcia, no triada. Avui ha comentat algo que no sé si té el consentiment de Rajoy per a dir-lo, és la ocurrència del dia, no? Però els agrada massa ser aristocràcia superior al món local. I el president de la Diputació hauria de ser, si em permet l'expressió, en el respecte personal que li tinc, l'últim mono darrere de l'últim dels alcaldes, del primer i de l'últim dels alcaldes d'esta província. L'excés i l'abús de convenis singulars trenca principis d'igualtat d'oportunitats, d'objectivitat, de transparència. Veiem que hi ha pobles que per igualar el que reben alguns de cop, o en dos anualitats o tres, deuen esperar 50 anys depois de plans d'obres i serveis reglats. Veiem 600 fases de piscines cobertes convivint en realitats de misèria hídrica. 20 anys de PP, del palo carcomit, de la vela, de l'herència, 20 anys del PP i pobles depenent encara de camions Cuba. La imatge no és tercer, no vull ofendre al món subdesenvolupat, la imatge no toca a esta província de Castelló, que tots estimem tantíssim. Eixa és la gran farsa d'aquesta casa, no? En les balconades, agua para todos i camions cubes per a alguns. No? Una farsa que es prolonga aquesta mateixa setmana, de 22 milions, vostè abans ha parlat, que havien anunciat per obres hidràuliques en esports, passen a dos. Molta gent es va creure que el trasbassament de l'Ebre ja l'havia aconseguit, com sap que ni els aragonesos del PP, ni els catalans del PP, ni Rajoy pretén fer res en aquesta direcció. 22 milions havien anunciat per obres hidràuliques a esports i passem a dos per a fer futuribles dos pous en Sorita i en el Forcall i estudiaran el cas de Villafranca. Què? No, no, m'ho han explicat molt bé els alcaldes. Clar que m'ho han explicat molt bé, decepcionant. Decepcionant absolutament. Reunió decepcionant. Home, no per als nostres alcaldes. Conec fins i tot el testimoni de l'alcalde del PP de Ares que va dir, bueno, però i on està la solució? Que ens aguarda? Que ens espera? Volem àvia, no? A més, 30 de juny, entrat l'estiu 2014. Tard, poc i mal. I encara algú s'atreveix després a parlar de l'escassa alçada de mires dels alcaldes socialistes. Jo crec que haurien ser molt més prudents. I vaig acabant. Mire, una mostra consistent, considerable, senyor president, de la incompareixença de la Diputació en els grans temes que per nosaltres són les polítiques d'ocupació en una província com la nostra. Front al gran problema de l'atur, vostès han triat la irrelevància o el seguidisme. Mire, el Plan d'Empleo Conjunto ha generat 63 llocs de treball i en van prometre 1.400. Ha sigut el gran fracàs que fins i tot ja d'una manera indissimulada van reconèixer alguns portaveus que estan sentats en esta sala. I no coneixem la nova versió perquè segurament no tenen pressa o aguarden un moment preelectoral per a tornar a generar una nova ficció. Mentre s'acumulen totes les nostres alternatives que hem presentat aquí, rebutjades sistemàticament. Capítol especial i valoració especial vull fer per acabar sobre una qüestió, sobre una atribució d'esta Diputació que pense sincerament que vostè ha estimat no assumir, claudicar, capitular, a la que nosaltres li donem una gran importància. El paper de la Diputació com a lobby de pressió, com a palanca de pressió, com a defensa dels interessos de la província. Mire, si València, si el seu company amic, el molt honorable, si València i Madrid no ens ajuden, no podrem avançar, és molt complicat, vostè no pot resoldre-ho tot, i és cert. Sobretot en un temps de moltes dificultats econòmiques, cal que aparegui la política en majúscules, la capacitat de seduir, de convèncer, de concertar, d'arrapar recursos per a la província de Castelló. Mire, entre la teatralització o l'histrionisme del passat, que tots ens en recordem, i el conformisme, el silenci, la docilitat d'avui, hi ha una estètica, hi ha una ètica
de la reivindicación, de la defensa y de la dignidad de la provincia de Castelló. Y sí que le ha tremolat el pols, señor presidente. El pols, la veu, el cos, termes metafòrics, s'ha quedat afònic. Ha reconegut i ha agraït avui, m'ha paregut sentir, que ha agraït el compromís de l'Estat, el compromís de l'administració central de l'Estat en la província de Castelló. Jo crec que està molt equivocat. Reivindicar és la primera obligació, inexcusable. Han estat els ajuntaments orfes en la reivindicació del deute, de la morositat escandalosa que ha estrangulat, ha asfixiat els ajuntaments de la província de Castelló. Ese deute que ara, darrerament, estos dies estan pagant del Plan Confiança, en tres anys vostès han sigut dòcils, han sigut incapaços d'elevar la veu. I el deute significa més serveis públics, més accions positives per a la qualitat de vida de les persones. Es poden fer moltes més coses. No és un deute gelat, burocràtic, significa privacions, renúncies en la vida real de molts ciutadans i molts municipis. El deute que té amb la pròpia Diputació, la Generalitat, al voltant de 17 milions d'euros, dels quals una molt bona part, un percentatge molt significatiu, ha sigut recentment conceptuat com de, atentos, de difícil cobro. Disculpe, en la Generalitat, difícil cobro, ni que foren uns fugitius que se'n van i escapen i no els trobarem. Escolta, que paguen fins al darrer cèntim. Ens preocupa sobremanera. El deute històric en turisme, el vam parlar en el darrer ple i no me vaig extendre, la inversió estratègica pendent, 65.000 milions de les antigues pessetes, 400 milions d'euros. Hi ha tota una constel·lació de deute en matèria de carreteres, de depuradores en l'àmbit rural, centres educatius, sanitaris, socials. De què ens serveix tindre l'exalcalde de Castelló, l'exsecretària general del PP de la província de Castelló, titular de la conselleria més inversora per definició, per antonomàcia, que és la d'infraestructures? De què ens serveixen el senyor Fabra i la senyora Bonich si ens neguen el pa i la sal? Prou de cançons, ja. Jo crec que ens genera molta decepció, senyor president, la inacció. El centre ocupacional de Penyeta Roja per a persones discapacitades, 6 anys fet, senyora Pallardó, a qui correspongui, no crec que vostè tampoc sigui l'única responsable, 6 anys fet i tancat. Davant l'administració central, on està la veu en defensa del corredor? No me parli del corredor mediterrani, no confondre a l'opinió pública ni a nosaltres ni a ningú, a nosaltres de llavors no ens confondrà, no confondre el corredor en el tercer rail, en la versió barata, en la versió que no satisfà les expectatives dels empresaris, la cimera en el casino antic de Castelló, que vam estar tots recolzant-lo, ja s'ha evaporat, on està el victimisme aquell fictici i postís? Rodalies, costes, la tassa del gas, la reforma energètica, un cop duríssim a la línia de flotació del sector del Taulell, vostès conformant-se. El ministre Soria és un gran perill en aquesta matèria, i també en la seva obsessió dogmàtica en favor del petroli, les columbretes perillen com perillen fins i tot fins i tot la seva pròpia comunitat de Canàries. Pateixen d'afonia discontínua i selectiva. No pot agrair-li a Madrid, no en este debat, no en el dia d'avui, senyor Moliner, no agraïsca a Madrid, plante cara a Madrid. No han estat a l'alçada en l'ordre del copagament de la llei de la dependència que ha espentejat a la misèria a moltes persones de la província de Castelló. No han estat a l'alçada en l'ordre que regule les ajudes als menjadors escolars perquè exclou els menors de 20.000 habitants. La senyora Pallardó, el senyor Moliner, van dir que van estar en una reunió prèvia preparatòria d'aquesta ordre. Estaven sent testimonis que els menors de 20.000, que som quasi tots, perquè a més som 8 pobles de més de 20.000 en la província de Castelló, quedàvem exclosos i varen callar, varen pegar la cabotà. No és correcte, senyor Moliner. Necessitem una nova estratègia reivindicativa. Inspire vostè, li ho he dit moltes vegades, marques el tanto, lidere un pacte potent de les forces vives de Castelló. Sente, convoque a la gent a una taula, lidere vostè, ja li ho deia al senyor antecessor que tenia, lideren vostès, a mi no m'agraden vostès, políticament parlant, però lideren vostès perquè ocupen un espai de responsabilitat, perquè no en tenim altre, la Generalitat mort en Almenara, i en el mapa d'Espanya, Madrid, Moncloa, aquí no ens tenen per a res. Lideren les forces socials i econòmiques i polítiques. Ho va dir el president de la CEC, vostè el va escoltar en primera línia l'altre dia, el senyor Roca. Va ser molt més reivindicatiu que vostè. Ho hem constatat nosaltres el dimarts, reunim-nos en els secretaris generals de sindicats,
preparant este debat. Lidere vostè, els actors econòmics i socials estan en una altra òrbita. No se separe vostè del pols del batec de la vida real de la gent organitzada en la província de Castelló. Li he dit diverses vegades, a partir d'Almenar a la Generalitat és testimonial, és un holograma borrós, morós. La Generalitat és un problema. És el contrari al rei Mides, que diuen que tot el que tocava ho convertia en or. Tot el que s'ha mesclat en la Generalitat ha quedat arruïnat. Que li ho diguin a l'alcalde Nules en el pla d'empleo, va tindre que adelantar els diners. Per això, la Diputació pot assumir un paper. Pot regular-se d'una altra manera. Pot mudar la pell, senyor president, pot mudar la pell. Canviar la seva gramàtica, les regles del joc, més municipalista, van renunciar a un model alternatiu de concertació amb els ajuntaments. En l'època de la xarxa, de molts nodos de connexió, no es pot programar de dalt a baix. Més objectivitat, més justícia, més transparència. No és tot l'inversora que hauria ser. Espois, que és el pla per excel·lència d'aquesta casa, el més democràtic, el més objectiu, històricament el més potent, és el 5% del pressupost global de la casa. I els escoltem moltes vegades al senyor Barrachina, magnífic parlamentari, dient lo solvent, lo sanejat, lo magnífiques que són les xifres d'esta casa. Una diputació rica i una província pobra. Jo crec que aquesta és la gran disfunció que no podem admetre de cap manera. Fem un balanç molt crític. L'estat de la província no és el que vostè dibuixa, té molts matisos. Substituir un inquilino per un altre inquilino, que el substitut, el número dos, l'aprenent, passi a ser el titular, no és prou. No salva la Diputació. 16 més 3, quasi 20 anys. Crec que hem perdut quasi 20 anys. Moltes gràcies. Senyor Barrachina, té la paraula. Muchas gracias, señor presidente. Buenos días. En primer lugar, quiero celebrar el acierto de proponer que haya una tercera urna y una elección directa de quienes aquí nos sentamos. Me parece eso tan saludable como la desaparición de los aforados en la Comunidad Valenciana que propone Alberto Fabra y ratifica el presidente Rajoy, la reducción del número de diputados autonómicos, su elección parcial de forma directa, y me parece también un acierto que nosotros, igual que sucede en los territorios forales de Álava, Guipúzcoa y Vizcaya, podamos ser elegidos directamente por los ciudadanos. Creo que es un acierto. No pienso como el señor Colomer, que ha calificado de chorrada la propuesta. Me parece un acierto esta propuesta. De hecho, a nosotros el ejercicio de poder cambiar la normativa electoral o de sugerirlo, y que estamos a disposición de cualquier propuesta de la oposición, no nace de la conveniencia. De hecho, un simple vistazo a este hemiciclo indica que hay 18 diputados del Partido Popular, 8 del PSOE y 1 de Compromís. Por tanto, la actual distribución no nos resulta incómoda ni esquiva, pero entendemos y hemos tomado nota de que la creciente desafección con los políticos nos obliga a hacer un ejercicio, y yo les pido que se sumen a ese proceso de profunda reforma electoral que ha propuesto Javier Moliner, que propuso Alberto Fabra y que también ha sugerido ya Mariano Rajoy. Me resulta difícilmente comprensible, y voy a tratar de ir respondiendo a todas las intervenciones, difícilmente comprensible que el portavoz, y en eso tiene razón, socialista, diga que este debate se debe a una propuesta suya y a un acuerdo de todos, y a la vez diga que nos arrogamos en exclusiva la verdad, que tenemos un discurso eufórico y triunfalista y que no contamos para nadie en nada. No, no es cierto. Este debate se celebra porque, afortunadamente, nosotros, aun disfrutando de esa amplia mayoría que los castellonenses han querido darnos, nos encontramos cómodos llegando a acuerdos. Y celebramos este debate, y este debate se retransmite íntegramente por televisión, y pactamos, y fuimos la primera diputación provincial que llegó a un acuerdo de crear un reglamento unánimemente aprobado
con un apartado de la transparencia y todas sus nóminas y todas nuestras nóminas y todos nuestros bienes aparecen hoy en nuestra página web y, por tanto, el ejercicio de acuerdo y de transparencia está siendo importantísimo, gigante. Ustedes no le darán importancia, pero ese nuevo diseño web, de ese ejercicio de transparencia, recibe anualmente 300.000 visitas. Difícilmente comprensible que sigamos aplicando el rodillo cuando podíamos hacerlo y, sin embargo, nos avenimos a pactar este y cualquier otro tipo de reunión. Hemos celebrado cumbres de alcaldes y la lástima es que cuando damos la palabra a los alcaldes socialistas para que directamente le interpelen al presidente de la Diputación, prefieran, incumpliendo sus obligaciones, abandonar esa reunión de alcaldes. Por tanto, la propuesta del presidente y el ejercicio de transparencia que está llevando a cabo esta Diputación Provincial tiene escasos precedentes. Y si hay alguna Diputación Provincial que existe gobernada por los supuestos progresistas, me gustaría conocer cuál es su reglamento y cuál es su capítulo de la transparencia, que será tan transparente como el propio nombre del capítulo. Intentando seguir un orden a las intervenciones, ha dicho el señor Nomdedeu que el presidente ha hablado solo un 20% de la Diputación y el resto de la provincia. Es que este debate no es sobre el estado de la Diputación, sino sobre el estado de la provincia. Y, por tanto, ha estado hablando exclusivamente de la provincia. No se le ha ocurrido proponer, como a usted, en el último pleno, que optásemos por la República o por la monarquía. Ha hablado de la provincia de Castellón el 100% de su tiempo, como suele hacer habitualmente, y todo aquello que afecta a la provincia de Castellón. Ha dicho algo el señor Nomdedeu, en lo que estoy de acuerdo. Hemos sufrido marginación desde el Estado. Hemos sufrido una profunda marginación. Y yo, con el paréntesis de los 8 años, del 96 al 2004, en el que 10 tramos de autovía licitó el gobierno de Aznar y se puso en marcha el Euromed, salvo ese periodo de 8 años, es verdad que hemos sufrido una profundísima marginación. Y no solo marginación, sino un comportamiento erróneo, errático. Lo poquito que se ha hecho muy mal. 1.800 millones de euros que yo confío que la Fiscalía acelere sus actuaciones para sentar en el banquillo pronto a aquellos que han provocado los terremotos en la provincia de Castellón. Aquel Consejo de Ministros, aquellos dos consejos de ministros repleto de militantes socialistas que decidió, primero, aprobar una instalación en la que se les olvidó, se despistaron, se les olvidó el estudio sismológico y por eso hemos tenido algunos terremotos. Lo digo porque el señor Colomer ha dicho que Soria es un peligro. No, peligro es construir con 1.800 millones de todos los ciudadanos un almacén de gas que no funciona y además haberse olvidado en el trámite medioambiental el estudio sismográfico. Eso, en eso le doy la razón a la crítica de Nomdedeu. Se han hecho pocas cosas, salvo el periodo 96-2004, y las que se han hecho han sido erróneas. Y yo confío en que tanto el acuerdo de la construcción como el acuerdo del Consejo de Ministros del año 2010, en el cual se decidió pagar 1.800 millones de euros, funcionase o no funcionase esa instalación con el recibo de la luz de todos nosotros, creo que son motivos más que suficientes para que la Fiscalía acelere sus actuaciones contra los gobernantes socialistas que sí hicieron alguna cosa en los últimos 8 años de gobierno en España de los progresistas, y en concreto las cosas son dos: el Castor y las desaladoras. Lo digo porque el señor Colomer ha llegado a decir en un momento de efusividad en su discurso, criticando las actuaciones, que vivimos en la miseria hídrica. Oiga, miseria hídrica los que han construido con 400 millones de euros, con 400 millones, dos desaladoras que nadie quiere poner en marcha porque tiene un impacto ambiental gigante y el agua sale 3 veces más cara de lo que le cuesta hoy a los vecinos. Eso es miseria hídrica y se ríen ustedes de que por fin la zona norte de la provincia, en donde
en una parte de sus, los municipios gobiernan democráticamente ustedes, se quejan, se ríen, se burlan de que vayan a recibir ahora 4,5 millones y ustedes tiran, 400 millones y llaman miseria hídrica a invertir poco. ¡Qué desfachatez! ¡Qué desfachatez! Castor, desaladoras y la tercera actuación no lo voy a nombrar, porque esa dijeron ustedes que nunca jamás la harían, la del centro penitenciario, y les ha costado desaparecer en el municipio de Albocàsser. Continuando con la intervención del señor Nondedeu, decía y se quejaba del azulejo. A nosotros hay decisiones que no nos han gustado y las hemos criticado. Bromeaba con la marca de la promoción de Spain y decía que Spain, pain para hoy y hambre para mañana. Burlas, señor Nondedeu, las justas. Sea usted nacionalista o no sea nacionalista, burlarse de Spain para hoy y hambre para mañana es un error por su parte. Burlas las justas. La inmensa mayoría de los castellonenses, en el entorno del 94-95%, se siente orgulloso o muy orgulloso de Spain. Por tanto, bromas las justas. Bromas las justas, señor Nondedeu, en este momento. En este momento España ya no es el 28, es el primero. No lo decimos nosotros, dice Eurostat, la agencia dirigida, por cierto, por el comisario Almunia, dice que somos los primeros, de 28 generando empleo. Dice que somos el país más atractivo para la recepción de inversiones. Dice que 70 millones de extranjeros hacen cola para venir a visitar España. Ese Spain para hoy y hambre para mañana del que usted, con el que usted bromea. No. Hoy, afortunadamente, con un gobierno fiable, España vuelve a ser una nación fiable. ¿Le duela a usted más o le duela a usted menos? Por tanto, bromas y burlas las justas. Las empresas de Castellón, sí, las empresas han sufrido muchísimo. Desaparecieron con el socialismo casi 1,000. 400 nuevas empresas han nacido este año. ¿Y por qué nacen? Pues nacen porque hay una reforma laboral que ha dado flexibilidad laboral. Y nacen porque ya tienen un horizonte fiscal que les anuncia que van a pagar un 25 y no un 30%. Y nacen porque ya por fin tienen acceso al crédito. Esa cosa tan rara de la prima de riesgo permite que hoy ya haya crédito para todos. Y les permite crear empleo porque hay un proceso, y lo conoce usted bien, de desburocratización que hoy permite que con una declaración responsable se abran empresas. Por tanto, es verdad que las empresas lo han pasado mal, pero ahora afortunadamente ya no cierran. En la provincia de Castellón, con 400 nuevas en lo que llevamos de 2014, ya es una tierra, como decía el presidente Moliner, de oportunidades, en el que las empresas nacen y ya no mueren por centenares como en los cuatro aciagos últimos años de gobierno de izquierda en esta provincia. Decía el señor Colomer en sus intervenciones que la nuestra había sido una intervención eufórica y triunfalista, y le he escuchado decir en varias ocasiones que nosotros nos recreamos en el éxito y que tenemos una diputación rica. No, yo he dicho que las cosas, como es nuestra obligación, funcionan en esta casa correctamente. Y los datos que ha dado el presidente Moliner se los resumiré para qué sirven. Reducir un 39% la deuda en 2 años y medio, bajar un 73% el pago de intereses, reducir un 35% de 17 a 10 millones los pagos, el gasto corriente, y reducir los contratos, las actuaciones extrajudiciales en un 97%, yo no voy a calificarlo de si es muy bueno o muy malo, hágalo usted. Pero eso lo que nos ha permitido es, de los 18 millones que invertimos en nuestros pueblos el año pasado, pasar a 37 millones de euros en 2014. Eso tiene que ser una buena noticia, incluso para la izquierda en esta provincia, que la Diputación invierta 37 millones de euros, justo el doble que el año pasado, producto de esa gestión que yo no quiero calificar de eufórica ni de triunfalista. El resultado es ese, es que este año podemos hacer 2.500 actuaciones en toda la provincia de Castellón y nos permite, por tanto, volcar ese presupuesto en nuestros municipios y en las empresas, que las empresas sepan que van a cobrar en 15 días y no en 59, es una buena noticia
permite que no cierren empresas como cerraban en el año 2011, antes de que el gobierno de Rajoy aprobase planes de pago a proveedores. No nos arrogamos, como dice el señor Colomer, ninguna exclusiva de verdad. De hecho, la celebración de este pleno, la existencia del reglamento, que sea televisado en directo, que se conozcan las nóminas, las actividades, todo eso. Incluso el pacto en los presupuestos, que volveremos a ofrecerlo, lo hacemos sin necesidad. 18 PP, 8 PSOE, 1 Compromís. Lo hacemos por devoción. Nos gusta. Nos gustaría llegar a más acuerdos con ustedes. Es difícil llegar a acuerdos con ustedes, pero nos gusta. Lo hacemos porque nos lo creemos. No necesitamos, por tanto, la invitación. Ni consideramos que el presidente de la Diputación sea, como ha calificado el señor Colomer, de el último mono después de los alcaldes. No, es un presidente elegido democráticamente, tanto como los presidentes de socialistas que hay de diputaciones, y lo que nos gustaría es que su elección fuese directa por parte de los ciudadanos, algo a lo que ustedes se oponen. Dice el señor Colomer que el gerente del hospital provincial planteó una situación en una reunión, por cierto, informal, en la que pactamos. Compromís, el PSOE y el PP, en la que pactamos la modificación de los estatutos del consorcio. Nosotros, los que creemos tener toda la razón, pactamos un cambio en la cual se propusieron mejoras. Le recuerdo que ese gerente es un gerente propuesto por el presidente Javier Moliner y por el presidente Alberto Fabra o su conseller de Sanidad. Por tanto, sería absurdo decir que ese cambio propuesto por nosotros es un cambio que lo que hace es confesar que aquello funcionaba mal. Nadie lo dijo nunca en la reunión. Se dijo que funcionaba bien y el objetivo era que funcionase de forma óptima. Estamos orgullosísimos del hospital provincial, orgullosísimos. Su calidad es extraordinaria y todas las mejoras que ustedes escucharon son para mejorar y para preservar esa calidad extraordinaria. Habla, como siempre, y es un tema preocupante, de la pobreza, el señor Colomer. Y tiene razón, es decir, habla de la pobreza porque es un tema preocupante, del empobrecimiento, el umbral de la pobreza, de cierre de unidades escolares en el mundo rural, en esto de decir la verdad, es decir, los cierres en la Comunidad Valenciana de organismos autónomos y de empresas públicas, sí, las conocemos, pero este gobierno valenciano y esta provincia en este momento sigue abriendo colegios, centros de salud y ayer mismo parques de bomberos. O sea, lo que se cierran son organismos y entes públicos y se siguen abriendo. El último colegio, por eso que habla de unidades rurales cerradas, es el que salió publicado el sábado, un nuevo colegio público en el municipio de Chóvar, uno nuevo, un centro rural agrupado. Por tanto, este gobierno autonómico del Partido Popular cierra organismos y empresas autónomas y abre colegios, centros de salud y abre parques de bomberos. Por tanto, cuando quieran lanzar eslóganes, apellídenlos, digan dónde cerramos, dónde haya niños, dónde cerramos algún aula. Habla de la desigualdad, y de la desigualdad me gustaría ser justo, porque es muy fácil hacer demagogia con esto. Es muy fácil. Decía Churchill que el defecto inherente del capitalismo es el reparto desigual del beneficio, y el beneficio inherente del socialismo es el reparto equitativo de la miseria. Es verdad que cuando hay un reparto injusto del beneficio se puede corregir con los impuestos, con los 115 millones de euros de impuestos de menos que van a pagar los vecinos de Castellón con la bajada de impuestos propuesta por el Grupo Popular. Pero lo que es ineludible es que cuando el socialismo reparte equitativamente la miseria, eso pueda tener algún arreglo. La pobreza, efectivamente. Es decir, nosotros, aquí se ha hablado de un barco de vientos, el barco que cogimos que iba a la deriva, no conseguimos reorientarlo hasta el 2013. Conocen ustedes que no se pudo cambiar la dirección porque estábamos achicando agua de un barco que se hundía. Hoy el dato es el siguiente, porque el de la pobreza es una línea paralela y en sentido inverso al de la generación de empleo.
en el último año, 3.906 cotizantes a la Seguridad Social más en Castellón, 4.130 parados menos, en los últimos 12 meses. En la etapa del PSOE, de 12.000 a 67.000 parados más. En aquella época no había pobreza. Y, de hecho, cuando se denunciaba por parte de Cáritas, a quien yo respeto, que crecía la pobreza, cuando Cáritas decía que crecía la pobreza crece al mismo ritmo que el desempleo. Su ministra Leire Pajín decía, Cáritas hace demagogia y en España no hay pobres. Claro, es cruel, es descarnado que ustedes es el PSOE, que creó 3.700.000 parados, no hubiese pobreza. Y la pobreza la inventa Rajoy cuando crea 291.000 cotizantes nuevos a la Seguridad Social en los últimos 12 meses. Claro, es una cosa peculiar, es una cosa peculiar. Lo digo porque el principal gasto social de esta provincia, lo conoce usted, son las pensiones. 125.000 jubilados y pensionistas de Castellón, que llevan 3 años consecutivos con el gobierno del Partido Popular, 3, ganando poder adquisitivo. 3. 3 años consecutivos. 1.355 millones de euros. Nosotros no. No hemos necesitado congelar las pensiones como hicieron ustedes. Es más, por si ustedes volviesen a gobernar, hemos vuelto a aprobar otra ley. Ya hicimos una en el 97, que les obligaba a la revalorización de las pensiones que tuvieron que derogar para poder congelarlas. Y hemos hecho otra, por si vuelven. Que el crecimiento automático y permanente de las pensiones con un mínimo del 0,25%, con un mínimo. Por tanto, aunque llegasen ustedes, no podrían volver a congelar de nuevo las pensiones sin derogar la ley que ha aprobado Rajoy. Y, por tanto, los 125.000 jubilados y pensionistas de Castellón saben que este ha sido el único país, el único, de los 28 de la Unión, que ha recibido ayudas de la Unión Europea y que sus pensiones han crecido. El resto de países han bajado entre un 10 y un 40% las pensiones a sus mayores. Nosotros, con nosotros, ha crecido los 3 años. Los 3 años ha crecido el poder adquisitivo de nuestros jubilados y pensionistas hasta el día de hoy. Esta diputación no permanece ajena absolutamente a nada. Casi 4.000, exactamente 3.929 aparatos de teleayuda domiciliaria disfrutan 128 municipios y sus personas mayores para que ese cántico al envejecimiento de las zonas rurales sea menos grave que como lo ha subrayado el señor Colomer. Y luego habla de la desigualdad. La desigualdad podemos coger indicadores y estudios de todo tipo. Ahora, científicos, uno. Que yo conozca científicos, uno. Y si quiere se lo enseño, pero le va a molestar, se lo voy a enseñar. Científico, uno. Uno. Que solo dice esto. Dice que cuando gobernó el Partido Popular, es decir, 96-2004, el 20% de españoles que más dinero tenía sobre el 20% que menos dinero tenía, que es la cifra que utiliza Eurostat, si tienen dudas llamen a Joaquín Almunia, que comparte carnet y militancia, dice que la desigualdad en España bajó un 22% con el Partido Popular, con esos, es decir, con los del Partido Popular. Llegó Rodríguez Zapatero, es decir, cuando dejamos el gobierno, el quinto que más ganaba en España ganaba 5 veces más que el quinto, que el 20% más pobre. Ganaba 5 veces más. Cuando se va por expreso deseo de los españoles Zapatero, en lugar de 5 veces más, los ricos, en lugar de 5 veces, 7 veces más, 7. Y aquí estaba González, es decir, con González subió la desigualdad, con el PP baja la desigualdad, y con nosotros, cuando nos vayamos, yo me comprometo a sacar este nuevo gráfico, habrá vuelto a bajar la desigualdad en España científicamente. Y luego estudios pueden haber muchos. Y pobreza existe, y pobreza hay. Y como ha subrayado el presidente Moliner, no estamos felices. Estamos medianamente satisfechos porque todas las piezas del descuajeringado puzzle económico que nos entregaron empiezan a encajar. Y por tanto se crean empresas, se crea empleo, eso permite generar, anunciar bajadas de impuestos y que este mismo mes, el de julio,
en el que estamos 8.000 autónomos de Castellón acaben el mes con 150 euros más en el bolsillo, porque en lugar del 21 pagarán el 15% a Hacienda, y por tanto son piezas de un círculo virtuoso que han terminado por encajar y que afortunadamente, yo lo dije en el primer debate que tuve la oportunidad, cuando acabemos la legislatura, esta en la que estamos, tendremos muchos menos desempleados, tendremos más cotizantes y tal y como avanzan y si las reformas emprendidas por el Gobierno de España no se frenan, eso cada día tendrá un mayor valor. Nosotros, y por seguir un poco el orden de las intervenciones del señor Colomer, ha llegado a decir que nosotros estábamos con los piratas del fracking. Nosotros. Que nosotros. Es decir, que los que construyeron el Castor y decidieron pagarle a Florentino Pérez 1.800 millones, fuese o no. Es decir, una obra que valía 1.000 millones y que solo los modificados de obra fueron de 800 millones de euros. Hablo de 800 millones de euros. De desvío. 800 millones de euros. Es decir, es que la inversión media del Estado en la provincia ha venido estando en el entorno de los 100 millones. Y ustedes se gastan 1.800 millones con los de los terremotos, sin estudio sismológico, 1.800 millones que tendremos que pagar entre todos. Y resulta que nosotros nos hemos aliado con los piratas del fracking. No. Es al revés. Nosotros nos opusimos técnicamente a ellos y, por tanto, políticamente. Nosotros no somos de la pancarta. Ustedes siempre llevan la misma. Por cierto, han participado, se las hemos contado, ustedes en 1.290 manifestaciones contra nosotros. Es decir, a cada solución de esas que permiten 3.906 cotizantes a la seguridad más, social más, a cada solución nuestra es una manifestación suya. 1.290. Y entre ellas por el fracking, ¿no? Nosotros encargamos, el presidente encargó a una comisión técnica, se les ofreció a ustedes que propusiesen técnicos, una comisión técnica que dijese, oye, esto del fracking que está triunfando en los países donde gobiernan los progresistas, como Barack Obama, que ha cambiado su política energética porque ha llenado el país de fracking, ¿esto es bueno o es malo? Y la comisión técnica nos dijo, oye, ahí en ese lugar y por esta empresa es malo. Y dijimos, es malo. Dijimos es malo y votamos unánimemente es malo. Y ahora resulta que me descubro yo aliado con los piratas del fracking. Oiga, es que dijimos que no políticamente porque habíamos fundamentado técnicamente que no era bueno. Técnicamente que no era bueno. Es sorprendente, sobre todo el repudio que les genera ahora las políticas energéticas de Obama cuando se acuerda aquella frase famosa que decía que ahora que Zapatero ha llegado a presidente de turno de la Unión Europea y Obama ha ganado las elecciones europeas, se produce una constelación de astros. Es que es el mismo, es decir, es que Obama era el mismo y es que Zapatero hizo lo que hizo y es el del Castor y las desaladoras y ustedes nos llaman aliados con los piratas del fracking y que vivimos en la miseria hídrica tras enterrar los 400 millones de euros en dos desaladoras que nadie quiere poner en marcha. Ha llegado a hablar el señor Colomer de asfixia. Yo me lo voy anotando porque luego lo leo y no doy crédito. De asfixia a los ayuntamientos. Sí, en el 2011, si es que yo lo viví, si es que habían cortes de luz, si es que habían listas infinitas de impago a los proveedores, si es que había retrasos en las nóminas en mi comarca, sin ir más lejos, de 6 meses a los trabajadores. Es que lo viví, asfixia económica. Y hoy sabe lo que hay, superávit. Un 90% de los ayuntamientos de Castellón tiene superávit. ¿Y eso es milagroso? No. Esos son 44 millones de euros de Rajoy y demás de subvención a los ayuntamientos de la provincia, 44 millones de euros más de subvención, es decir, a todos les aumentó casi un 20% la participación en los ingresos del Estado. Uno. Dos, el aplazamiento, ¿se acuerdan que rogábamos, que implorábamos y ustedes se oponían a que esa devolución por excesos de pagos, esa devolución que era en 5 años, la pedíamos en 5 años, que para la Diputación son 40 millones de euros que nos pidió Zapatero al marcharse por carta justo el mes del cambio. Es decir, el mes que Javier Moliner toma posesión, llega la segunda carta que nos dice que son 40 millones los que tenemos que devolver. El gobierno de Rajoy dijo, oye, en lugar de en 5 años, en 10 años. Segunda medida. Tercera medida, Rajoy ha pechado. Yo he tenido que soportar por la tele alcaldes suyos diciendo que Rajoy les ha aprobado una subida de impuestos. Sí, Rajoy les ayudó, dijo, mire, en los ayuntamientos que hagan lo que yo voy a subirles un 10% su recaudación en el IBI. Quien no la quiera, que la baje. No la bajó nadie.
decir, nadie bajó su tipo, aunque tiene libertad, y todo el mundo acusaba a Rajoy de que los ayuntamientos tienen más ingresos. Por tanto, esto no ha sido por sorteo. Es decir, los ayuntamientos de la provincia de Castellón han pasado de la quiebra al superávit por cuatro decisiones políticas del gobierno del PP. Cuatro que ustedes pudieron tomar y no tomaron nunca. Planes de pagos a proveedores, aumento en las transferencias de los ayuntamientos, aplazamiento del pago, aplazamiento de la devolución de la PIE, de la participación en ingresos del Estado de años anteriores, subida en la tributación y después, eso en la parte, cuatro medidas en la parte de los ingresos y en la de los gastos, que ha vuelto el control, es decir, que ha regresado el control. Que la España fue el primer país, no el segundo, el primero, en aprobar una ley que decía sentido común. Decía, oye, gástate solo lo que ingreses, equilibrio. Ley de estabilidad presupuestaria, gobierno de Aznar, 1997, derogada por el gobierno de Zapatero en 2004. Nada más llegar, que ha supuesto el descontrol de nuestras cuentas. Ahora ha retornado, es decir, ya el equilibrio es obligatorio y los alcaldes que lo han hecho en esta provincia muy bien, todos muy bien, para tener un 90%, saben que no pueden contratar mucho, que no pueden endeudarse, eso es control. Lo que había antes era descontrol. Y claro que ahora el representante socialista diga, hable de asfixia a los ayuntamientos. Por el amor de Dios, aparecen muchos titulares ahora de impago de los ayuntamientos a sus trabajadores, muchos cortes de luz, ninguno, ninguno. Pero no ha sido por sorteo, nos lo hemos ganado todo a pulso y con su oposición. Todo a pulso y con su oposición. Y afortunadamente hemos salvado a todos los ayuntamientos y a todos los concejales. Eso sí, hemos propuesto medidas tan razonables como que el alcalde de Barcelona no cobre más de 100.000 euros si el presidente del Gobierno de España cobra 67.000. Y hemos puesto limitaciones a número de eventuales y a número de cargos liberados. Eso es muy razonable. Y hemos dicho que a los ayuntamientos nadie le cargue nuevas competencias sin el dinero por delante, como hicieron ustedes. Como hicieron ustedes con la ley de dependencia. Por tanto, es verdad que hubo asfixia económica y es cierto que el municipalismo en esta provincia y esta diputación, es buen conocedor de esa situación, vive un reverdecer económico por una serie de medidas acertadas, a las cuales ustedes se han opuesto a todas. Voy a acabar, señor Valentino. Bueno, pues si le parece, yo finalizo diciéndole simplemente que yo sí me creo una provincia en positivo. Es decir, los datos que he dicho no son datos inventados. Es decir, 400 empresas más en este año, 3.906 cotizantes nuevos a la Seguridad Social en 12 meses, 4.100 parados menos, crecimiento en las exportaciones en un 7% en este año, llegada de turistas en los cinco primeros meses, otro 7%, anuncios importantísimos y obras reales de construcción todas las noches, el AVE que nos va a comunicar con Valencia y con Madrid. Una cuenta atrás es lo que le queda a los aviones para partir del aeropuerto porque hemos conseguido por fin adjudicarlo a una empresa enormemente solvente y el anuncio para que en septiembre, además, el resto del corredor mediterráneo hacia Tarragona sea licitado. Por tanto, no solo somos una provincia con enormes posibilidades, sino que ahora por fin hay un gobierno de España que también cree en Castellón. No piensa como aquellos ministros, el de Industria en concreto, que éramos una provincia de pandereta. No, somos una provincia con AVE, seremos una provincia con aeropuerto y somos una provincia generadora de empleo y afortunadamente en la cual las desigualdades se reducirán. Gracias. Muchas gracias a todos. Señor Nondeu, té la palabra. Segon torn. Gràcies, senyor president. No voldria ser jo l'únic portaveu de la casa que no celebra l'encert de l'article 31 del nostre reglament que estableix aquest debat. Si a sobre complirem els 10 minuts que textualment diu el reglament per intervenció, això ja seria un èxit apoteòsic. El pobre fotògrafo l'ha cridat la seva senyora per preguntar-li si anava a dinar. Li ha dit, no sé, carinyo, és que hablan Barrachina i Colomer. Fem-se-ho mirar, Senyor Barrachina, no siga vostè tan nacionalista, home. Se posa molt nerviós. Jo he fet broma sobre el resultat d'una campanya que té el nom que té, no he fet cap d'una campanya de promoció turística, no he fet cap broma sobre Espanya, que podria fer-la, si me donaré la real gana la faria i punt, i vostè no és aquí ningú per a dir-me sobre què puc fer broma o no, però no l'he feta. He fet broma sobre una campanya de promoció turística que té el nom que té.
Però és veritat, a lo millor com és un excés de confiança en la meva intervenció, usar la ironia, perquè la ironia reclama que qui estigui davant sigui intel·ligent per entendre-la. Però, en qualsevol cas, com sé que vostè és intel·ligent, i sé que ho és, i sé que ho és, me consta, he d'inferir que el que és vostè és un manipulador, per exemple. Ha dit que jo havia dit que el temps d'intervenció del president... No, no, jo el que he dit és que el senyor president ha dedicat 20 minuts, el 20% de la seva intervenció, a parlar d'aquelles coses en les que teníem competència a esta casa. Òbviament que ha parlat de la província, de coses que no depenen exclusivament de la província, però que afecten a la província, de coses que depenen de la província i que no depenen d'esta administració. L'únic que he dit jo per a manifestar quina és la nostra posició és que de tot allò que el senyor president ha considerat en la seva exposició important per a la província, aproximadament un 20%, tampoc li ho sabria dir exacte, però he calculat, depèn directament d'esta província, per tant, el que nosaltres, d'esta diputació, perdó, per tant, el que jo volia posar de relleu és la capacitat que té esta administració en concret de canviar algunes coses. Diu també el portaveu popular que vaig durar així un debat sobre el model d'estat que no és de la província, cert, com tants altres que se n'han dut, és cert, però també afecta la província, tan cert com que la modificació de la llei electoral que proposa el senyor Moliner no depèn d'esta província, però afecta esta província. Per tant, escolta, tampoc hi ha tanta diferència. En qualsevol cas, senyor Barrachina, vostè posava l'exemple de les comunitats forals i jo compro, ja m'està bé. Parlem, si volen, del respecte als furs del Regne de València, parlem, si volen, de concerts econòmics, a mi ja m'està bé, suposo que no és això que vostè volia dir, agafen els models, però només aquelles cosetes soltetes que els agraden. En qualsevol cas, este no és el debat, no és el debat d'avui, des del nostre punt de vista. Senyor president, jo he deixat per a este segon torn un punt, un breu repàs de l'estat d'esta casa, ara sí, de la Diputació, perquè si bé, com crec que o si més no he intentat demostrar, no és ni de bon tros l'administració competent per resoldre els principals problemes dels nostres conciutadans, sí que té una incidència clara i directa sobre el dia a dia i ho fa en base als pressupostos que sí aprovem, veritat. Deixem, però, primer convidar-los a recordar mentalment la fotografia de qui formava aquesta corporació ara fa 3 anys i on sèiem cada un de nosaltres i comparar-la en quin forma part ara i on sou ara cada un de nosaltres. O dit d'una altra forma, els canvis que s'han produït en l'equip de govern fruit de denúncies presentades pel meu grup que l'han obligat, senyor president, a reaccionar i a fer canvis. I deixin també que el recordem que encara hi ha 2 assumptes vius en els jutjats referents a esta casa, com són les corregudes de bous de la Beneficència i la depuradora de Borriol. Perquè per valorar... No, vius 2, que jo sàpiga. Perquè per valorar on estem és important saber d'on venim i qui ens va dur fins ací. En la primera intervenció he parlat del seu programa i la incidència que té sobre les persones. Deixem ara parlar dels pressupostos que fan possible complir o no complir el programa que vostès presenten. La situació econòmica de la Diputació és nítidament millor. Millor que fa uns anys, diguem sense cap tipus de dubte, em sembla una evidència. I això s'ha de valorar positivament. És cert que les diputacions són unes administracions privilegiades per la nova llei de règim local, perquè això defineix un determinat model d'estat, el que a vostès els agrada, però no fora just no reconèixer en paral·lel que avui esta casa, esta, és més eficaç i eficient en els pressupostos que fa 5 o que fa 7 anys. I això ho dic des de l'oposició, sense que em caiguin l'únic anell que porta. Hi ha bàsicament 2 crítiques principals que es fan als pressupostos d'esta diputació o d'altres diputacions. Els convenis singulars, n'ha parlat abans el representant socialista, és a dir, els acords amb municipis concrets per fer obres determinades que, cert, tenen un cert grau de subjectivitat. I l'altra crítica, els programes reglats, que no permeten als municipis decidir les seues pròpies inversions si aquestes depenen econòmicament de la Diputació. En el cas del conveni singular, la crítica és sobre la discrecionalitat amb la que s'atorguen, la qual cosa podria suposar tractes de favor en clau política i no sé si fins i tot un cert clientelisme. En el segon cas, els programes reglats. La crítica és una suposada pèrdua d'autonomia municipal a l'hora de decidir línies de treball, ja que és la Diputació, amb la seva oferta tancada, un determinat nombre de programes, la que determina les prioritats. La Diputació manté un elevat percentatge de convenis singulars, és cert, però fins on jo sé, este portaveu d'este grup, estos han estat oberts a qualsevol ajuntament que els plantege i en el cas del meu grup en van plantejar 2 perquè només governem en 2 municipis i tots 2 van ser aprovats. He de dir també que, a més, hem votat favorablement a la resta, governem o no governem, dels convenis singulars que ens han semblat d'interès per al municipi. Però la Diputació de Castelló ha creat també per primer cop
un total de 10 programas específicos de ayudas a municipios que abarquen un campo muy amplio, también se n'ha parlat, ho faré breu, eficàcia hídrica, pois, aprofitament de massa forestal, els wifi, l'adequació de centres polifuncionals. Hi ha qui considera que prèviament a decidir els programes s'havia d'haver fet una reunió amb els alcaldes. És possible. En tot cas, és cert que els grups de l'oposició van ser reunits i convocats a esmenar els programes o a proposar-ne de nous, i esta també és una feina dels diputats que representem així els interessos dels municipis. De fet, jo diria que és exactament això, la feina dels diputats així, representar els interessos dels municipis. L'estalvi i l'estructura que acabo d'explicar van determinar la nostra posició en la votació de l'últim pressupost. Però hi ha mancances també des del nostre punt de vista. Ho vam veure fa 10 dies en el debat sobre els menjadors escolars, per exemple. L'ordre de la Generalitat donava l'esquena manifestament a la realitat demogràfica de les nostres comarques, fins al punt que només 6 municipis s'hi han pogut adherir. Si recordem les xifres que s'han subratllat en la primera intervenció, coincidirem en que és clarament insuficient, que només s'hi hagin pogut acollir 6 municipis. Una gran part de la població infantil ha quedat desprotegida amb aquella ordre. No és igual en tots els territoris. Ja en vam parlar, la Diputació de València va aprovar una ordre que suplementava la conselleria no deixant així cap poble fora. Així vostès s'hi van negar. Passa el mateix amb determinades prestacions a domicili des que la Diputació de València suplementa amb programes de conselleria i nosaltres o no ho fem o bé ho fem d'una forma, des del nostre punt de vista, insuficient i deficient. Però per acabar, torne al principi. Les diputacions no generen recursos propis, els reben d'altres administracions, crec que fins així estarem d'acord. En canvi, cada diputació tria el seu catàleg de serveis, generant evidents diferències entre uns territoris i uns altres. Això no pot ser, nosaltres, si més no, pensem que no ha de ser. Una ciutadana o un ciutadà paga els mateixos impostos si és de Benetússer que si és de Pina de Montalgrau i hauria de tindre uns serveis similars, bàsics, similars. Per això posava exemples en matèria social que és molt especial per a tots. Unes prestacions equivalents. I això no passa, no passa. Senyor Moliner, vostè és el president del lobby Partenàlia i ens va anunciar, si ho vaig entendre bé, que té previst celebrar a Castelló, en algun moment, per determinar, una reunió d'organismes supramunicipals europeus. Bé està. Jo li proposo que prèviament, o en paral·lel, convoqui a Castelló una reunió de les 3 diputacions valencianes, és el nostre marc geogràfic autonòmic, no de presidents, sinó de corporacions, amb un ordre del dia pactat i tancat perquè això no se convertisqui en un orgue de grills, on puguem intercanviar experiències, programes, idees de les 3 diputacions. Des del nostre grup pensem que aquest és un moment adequat per a fer-ho, ja que estem immersos en tota la regulació de la nova llei de règim local que trastoca competències de totes les administracions. Proposem un laboratori d'idees, de bones pràctiques de govern, que nosaltres puguem copiar dels altres allò que facin els altres millor que nosaltres i que els altres puguin inspirar-se en nosaltres per a millorar els serveis que presten als ciutadans. No sembla just, no ens sembla just a nosaltres pagar el mateix, que pagant el mateix tinguem serveis tan diferents, i el que proposem no va en cap cas en contra de l'autonomia provincial, de la capacitat de prioritzar que lògicament i democràticament ha de tindre qualsevol govern provincial, perquè no proposem una unificació per decret, sinó que proposem fer una posada en comú per a millorar. Acabe, les nostres comarques, la província en terminologia administrativa, tenen un potencial fantàstic, ho compartim tots els grups, i un nombre important de problemes per resoldre, polítiques hídriques, carreteres, serveis socials, atur, etc. A nosaltres, i a vostès com a govern, però també a nosaltres, com a oposició ens correspon l'honor i l'obligació de crear les condicions per millorar la qualitat de vida dels nostres conciutadans. La política és precisament això, fer que els nostres conciutadans visquin una miqueta millor, amb dotacions, amb serveis. Esta casa ha de ser reivindicativa amb les altres administracions i justa i intel·ligent amb les seues actuacions, amb les inversions i amb les despeses. I la intel·ligència política és un bé comú que creix quan és compartida. No obvien les propostes de l'oposició, no es tanquen a compartir experiències amb les altres diputacions valencianes, i em permetrà, si senyor president, ara que parlem d'ampliar el coneixement, recordar que tenim pendent encara de regular la participació ciutadana en aquesta casa. Crec, sincerament, que no tenim dret a decebre a les quasi 600.000 persones a qui representem. I, com deia Churchill, thank you. Senyor Colomer, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president, i moltes gràcies també a tots els portaveus, al senyor Nomdedeu, al senyor Barrachina.
Encara que desde la discrepancia, pues es un luxe, un honor compartir este espai, este primer debat, que jo vull tornar a reivindicar, que crec que, malgrat tot, és positiu perquè ajuda a confrontar i perquè ajuda a que depenguem uns dels altres. Jo crec que això val la pena sempre intentar subratllar-lo. Mire, ha parlat el senyor Barrachina i des de la discrepància li ho diré de la desigualtat. Pues sí, nosaltres pensem que la província de Castelló cada vegada és més desigual. Ho és en tota Espanya i en províncies com la nostra especialment. I no li va el paper de Robin Hood mostrant les... els papers segurament trucats al voltant de la pobresa quan governaven els socialistes i la riquesa repartida quan governava el Partit Popular inspirat per la ideologia FAES. Jo crec que no sé quina ideologia, si és de centre, de dreta, eren centre reformista, ara la secretària general, senyora Bonich, diu que són de dretes, legionarios i guerrilleros. La pregunta és on està la cabra de la legió, vull dir, ideològicament no és correcta aquesta reflexió que fa desautoritzant la contribució del progressisme i d'aquest partit a la igualtat en aquest país, crec que no quadra i espanta a la raó i a la lògica i a l'estadística i a la capacitat analítica científica i a la mètrica convencional que tenim dir que quan ha governat el PP hem guanyat en igualtat les persones. Mire, en la reforma laboral que han fet hem parlat d'atur, només la reforma laboral seua, senyor Barrachina, 1.200.000 aturats més en aquest país, en un any. Mire, la reforma fiscal afavoreix a rics, jo crec que tots els experts ho assenyalen. Poden exonerar els pobres de solemnitat, que això no és cap novetat en les polítiques fiscals, però el tema d'haver protagonitzat l'amnistia fiscal de les grans fortunes, la fuga de capitals que vostè ha dit quan governava el partit, la fuga de capitals, vol que li recorde qui la protagonitza en Suïssa, vull dir, mire, el control de les finances públiques. Home, no ho diguen des del PP valencià, per favor, no ho diguen des del PP valencià, perquè ja ho diu Monago, que crec que és del PP, per a què vol el senyor Alberto Fabra més finançament? Per a Terra Mítica, per a Ciutat de la Llum, per a Caixa, per a visita del Papa, per a alimentar els que van organitzar la visita del Papa, per a la Fórmula 1, per a saludar des del Ferrari, si és que ho ha dit Monago. Finançament de l'administració local, clar que sí, compliment immediat de l'article 64 de l'Estatut, el Fons de Cooperació Intermunicipal, i no parla del sanejament dels ajuntaments i de la salvació, l'acció salvífica del senyor Rajoy, si la causa era la morositat escandalosa del Consell perquè ho havia dilapidat en el que no tocava, en el que no feia falta. 200 milions d'euros li devia la Generalitat Valenciana als ajuntaments de Castelló. I el deute públic en Espanya, vostè que és un especialista, senyor Barrachina, les darreres xifres, les darreres dades, va tornar a créixer en el primer trimestre del 2014. Tot l'esforç que teòricament diu que fan, tot aquest achique d'aigua que ha dit literalment, vora un billó rècord històric de deute públic. Vull dir, no són galàctics, no són perfectes, per què no cita que estem fracassant en aquest sentit? I el tema del castor, anem a veure, doncs caigui qui caigui, però siguem fidels, els seus alcaldes també han protagonitzat, ja que parlem d'ajuntaments, el de Benicarló, el de Peníscol, el de Vinaròs, han protagonitzat episodis de repudi entre ells públic per compte del Càstor, perquè van enfocar molt mal el conflicte. Des del minut zero buscar culpables i no buscar solucions. Sols hi ha solucions des de la unitat, des de la fortalesa, des de l'antiquíssima cultura de la unitat. Mira, el Castor, ho he dit moltes vegades, i són arguments ja reiteratius. Mira, de la A a la Z està el Partit Popular. Setembre, Real Decret de 1996, president Aznar activa el tema. Darrer document administratiu, l'alcalde Vinaròs en desembre del 2012. Mira, la Generalitat Catalana va reclamar estudis al voltant dels perills d'hipotètics terratrèmols. La Generalitat Valenciana aplaudia en les orelles el projecte Castor. Estaven els documents oficials, està el testimoni de tots els consellers d'infraestructura de l'època, està el testimoni del pare de tots vostès, políticament parlant, de don Carlos Fabra, que va ser
els que van alentar, els que van generar un discurs en l'imaginari col·lectiu positiu de la millora, de la qualitat, del subministrament energètic en la província de Castelló, com una província taulellera pot renunciar al castor. Vull dir, memòria, mengen rabos de passes, no sé, però no poden tindre esta, diguem, esta pèrdua selectiva de la, i parlar de les pensions no lliga el tema de les pensions en la província que estem per sota de la mitjana espanyola, i això és un tema que ens preocupa perquè té que veure en la gent major, en l'exclusió i en la pobresa, pobresa energètica i pobresa real de moltes famílies, no ho lliga al poder adquisitiu, no, per favor, no ho lliga al poder adquisitiu. Molta gent ha experimentat una pujada d'un euro o de dos, però paral·lelament els copagaments en medicaments, en molts productes, el tema de la dependència, els abuelos que estan suportant la vida i les finances de tres generacions, d'ells, dels fills i dels nets, la solidaritat intrafamiliar protagonitzada per els majors, no diga que ha incrementat el poder adquisitiu perquè la gent li perdrà la credibilitat i vostè és una persona formada i qualificada. Mira, en el tema de l'empleo, província de Castelló, 733 afiliacions menys a la Seguretat Social. Ara, eh? Menys gent treballant, baixa la tassa de cobertura, estem ja en un 54% d'aturats que no cobren res, la gent se'n va, no estan en les llistes perquè se'n van, estrangers, immigrants i nacionals se'n van, hi ha una fractura social importantíssima, 93% d'empleos, de contrats, perdó, temporals, i a la temporalitat hi ha que afegir-li el fet de contrats a temps parcial, a més, baixada de salaris, vostè que és amic de les estadístiques, ja ho deia Òscar Guai, no? Hi ha mentires, grans mentires i estadístiques segons com es barallen, mire-les, mire-les, i enganyes si vol, no? Però la enquesta de l'estructura salarial que tenim ha baixat una mitjana de 1.500 euros anuals en molts, moltíssims treballadors. Mire, jo vull dir-li que no som el mateix, mentre aquesta institució li quede vida, li queden recursos, apurarem totes les possibilitats per a ser útils. No creiem, no m'ha amagat mai un servidor ni este grup de desconfiar de l'estructura de les diputacions al segle XXI després del procés constitucional de la descentralització en l'Espanya de les autonomies, que hauria de ser algun dia federal i això és el debat de l'altre dia. Però mentre quede un socialista aquí, mentre estiguem aquí, tractarem de pegar-li la volta com un calcetí a moltes polítiques, no? En el marc de la llei que tenim. Fixes, vostès com estaran les altres administracions a les que vostès avui han rendit culte i han saludat i han felicitat i han agraït, que pot ser l'únic que tenim per alçar la veu i per tindre un cert marge de maniobra és el que estem aquí, és esta casa, no? Que té una possibilitat de finançar-se, només obrir la persiana, vostè no té que calfar-se molt el cap, vostè és un tio molt hàbil, és un tipo molt hàbil, molt llest, però bueno, la finançació de les diputacions, no, anem a veure, és més fàcil impossible, obrin la persiana i ja tenen tots els ingressos garantits. Pregunten-li als alcaldes que vostès també ho han segut, i ho són molts, el que costa treballar per garantir les finances, l'estabilitat. Que ho faci la Diputació té un valor, permetrà que li digui, certament relatiu. Mire, vostès, i havia dit que anava a ser propositiu, han renunciat a definir un model de província perquè no tenien un plan B. Jo pensem que la província cal reinventar-la entre tots, en un gran acord, en un gran acord que ja estan tardant en provocar-lo, en motivar-lo. Ahí sí que podrien marcar-se el tanto, ho torne a dir, seria molt important. Mire, tres pilars, un model productiu diferent, un gran acord, senyor Moliner, que ajudarà a reequilibrar socioeconòmicament el territori, la interdependència, a vertebrar-lo millor, la base d'una economia productiva distinta, la reindustrialització. Han abandonat les polítiques. La Generalitat té polítiques, té competències exclusives en matèria d'indústria, innovació, empleo, etc. Sobre la base del que hem fet bé històricament, del taulell, un model basat en el coneixement. No podem competir en preus i estem competint en preus. Hi ha que apostar per el valor afegit, la innovació, i això no té res que veure en que l'ITC no cobre. En que l'ITC no cobre. Faci regulacions d'empleo i patisca i se'ls negui el pa i la sal als investigadors i a la transferència de coneixement de la universitat a l'empresa. El deute que té la Generalitat en la UGI, perquè no parlen d'això. Ens va el futur, el motor, el canvi de model productiu.
innovació i marca de qualitat en el sector agroalimentari. Hi ha coses que fan que són molt interessants i molt importants i vostè probablement ha innovat, senyor Moliner. Però és una qüestió molt lligada al manteniment de l'espai rural, del medi natural, de la sostenibilitat. Per què no crear, ho vam dir un dia, un centre d'investigació de la dieta mediterrània com a punt de trobada de la gastronomia i del turisme? Tercer sector social de l'economia, els hem visitat recentment ahir, entre altres moltes vegades. Estan apurats, desesperació absoluta. El compliment de veritat de la llei de la dependència seria un vivero d'empleo per a la província de Castelló espectacular. Exploren i exploten aquesta possibilitat de jaciments nous d'empleo. Un pla estratègic de turisme, aprofitant, ho vam parlar l'altre dia i se mofaven de la història, aprofitant que teòricament es posarà en marxa l'aeroport, doncs ara ens toca que la Generalitat ens prengui en sèrio. Va ser tot un clam en defensa de que la Generalitat ens ajuda, però quan ens vesquen en aquest nivell de conformisme, doncs què ens han de donar? No res. Han de substituir els gestos. La genuflexió no ajuda, no és una bona inversió. Indústries culturals, ha parlat d'impostos i de pressió fiscal, n'han tocat 50 d'impostos, 50, entre ells el 21% a l'IVA cultural, posa en risc, ja, l'índex de mortalitat empresarial en aquest sector és brutal, ja me diu vostè les empreses que es creen, de molta gent desesperada que comença, però parla després del període útil de vida, de la mortalitat empresarial que també hi ha, en un 25% d'IVA, les indústries culturals que poden estar escrits, generar molta ocupació i esperança i un projecte de vida per a molta gent, aquesta província necessita un pla de rehabilitació d'edificis, de restauració, del patrimoni històric artístic. És un sector, el de la construcció, que era potent, que ha quedat devastat. Han de generar, han de buscar la complicitat de la Generalitat en la càrrega de competències que té per a tindre un plan B per a aquest sector que es va afonar. Per què no activen res en aquest sentit? Segon pilar, senyor Moliner, el model productiu, he parlat, el model de cohesió social i territorial, la igualtat d'oportunitats, els serveis públics, l'equidistribució en el territori, que naixer en un determinat poble no et marque a ferro de per vida, una societat que promocione, que tingui un sistema de trampolins per a les persones, de pujar en l'escala, que ningú es quede darrere, 30% d'exclusió en la província de Castelló. Jo no estic content i suposo que vostès en el fons tampoc. Tercer pilar, el model institucional, regeneració democràtica. Una administració exemplar, pulcra, discreta. Jo n'he parlat molt d'aquest tema, en aquesta casa, en aquestes parets, molt. S'agrada massa fer-se notar en el que és l'estil de poder. Jo parlava de l'aristocràcia, el poder, en els vicis que té el poder tantíssimes vegades. Un pla d'ocupació jove. Mire, si tinguera una altra actitud, senyor Moliner, només en una vuitena part del que la Generalitat li deu a vostè, li deu a esta casa, podria impulsar, però no només en assessorar a aquells que ja guanyen més de 50.000 euros, que és la darrera notícia que va donar el senyor Sales i vostè, sinó podria generar un nou teixit empresarial liderat per joves, podria subvencionar en 20.000 euros directes 100 projectes empresarials d'autònoms, de cooperatives, en tot el territori de la província de Castelló. Innovadores, generant capital humà nou, dinàmic, segle XXI, un pla d'ocupació rural basat en l'aprofitament de recursos forestals, o demanen molts alcaldes i molts ciutadans de l'interior, prevenció d'incendis, brigades permanents de vigilància, manteniment de les infraestructures contra el foc, una xarxa provincial de carrils bici, segurament el senyor responsable de ports ho agrairia, un reclam esportiu i turístic de primer nivell, un pla de mobilitat per vertebrar els territoris, per comunicar-los millor. És més complicat arribar d'un poble d'esports a Burriana, per exemple, que anar de Castelló a Madrid. No estem vertebrats, tenim un model de la diligència, de l'atracció animal, sols que ara hi ha línies d'autobusos de dèbil tràfic que cada any subvencionem d'una manera raquítica. Mire, no som el mateix. Vostès han apostat per la incineració, nosaltres no. Vostès han tombat el sistema de teleassistència, nosaltres no. Vostès van vendre el tema del pla de purins, 18 milions d'euros que s'han evaporat, avui està tot en venda i un problema per resoldre. Vostès en conveni singular s'han financiat l'embotelladora d'Azuévar i això és un desastre.
El pols inversor es muy pobre, un 5% del total. Pense sinceramente que algo va mal. Y el estil ens marca. El estil ens defineix. No rebre a la plataforma antifracking no es un buen estil, señor Moliner. No rebre adecuadamente a los alcaldes de un partido distinto no es un buen estil. Confondre la representatividad de los alcaldes legítima en la presencia de un diputado del teu partido en un poble y fer en ell la interlocución no es un buen estil, señor Folgado. Mire, yo creo que tienen una contradicción insalvable. Si lo importante son los ayuntamientos, si el que arriba del Estado anara directamente a los ayuntamientos, fíjese bien, no voy a simplificar, señor Barrachina, si lo importante son los ayuntamientos y lo que ve del Estado a la Diputación fa escala técnica y después en va a los ayuntamientos, si el que ve del Estado anara directamente a los ayuntamientos, eso posaría en crisis absoluta el sistema, la raó de ser, la supervivencia, la justificación, la legitimidad de esta diputación. Facen números, no exploraría ningún. Mire, en lo pitjor de la crisis no han estado. Han estado seguint la doctrina FAES de no intervindre, de no creure en el papel corrector del Estado y de los poderes públicos. Han seguit la ortodoxia de FAES. Altres han triat un cert keynesianisme, unas políticas de estímul y han sortit millor de la realidad. Altres diputacions. Quan el futur y acabe, me queden 20 segons. Quan el futur examina el seu paper, trobaran segurament moltes coses bones, señor Moliner, pero no les diré yo porque ya se les diuen vostès, ¿no? Trobaran moltes coses bones. Trobaran coses no tan bones, regulars, trobaran de tot, és llei de vida, és la condició humana. También la condición política y la vida institucional. Pero trobarán un exceso, y el verí, como diuen els antics, el verí está en la dosis, trobarán una sobredosis de conformisme, trobarán molta propaganda, trobarán que volen ser y se han convertido y han accentuado y han posado el énfasis en ser una nueva aristocracia política en el món local, y la diputación no té esa legitimidad ni ha de tindre ese paper. Una diputación encantada de haberse conegut a si mateixa, en un món en el que o tries ser part activa de la transformació, o eres solució, o tries ser el problema. I han triat conservar, perquè són conservadors, perquè són essencialment conservadors. Jo crec que com a poder tenen els dies contats, senyor Moliner. Això no és la Bastilla, són les aules, però cauran. Democràticament cauran, senyor president. Moltes gràcies. Muchas gracias. Pero a decir lo que no ha dicho el señor Colomerte, la palabra al señor Barrachina. Dice el señor, señor Colomer que caeremos. Eso lo tendrán que decidir los ciudadanos, pero decía Margaret Thatcher, a la que supongo que no habrá leído, que las coaliciones, lo digo después de escuchar al señor Nomdedeu y al señor Colomer, que las coaliciones son siempre muy pujantes para derribar, para eso, para caerán, pero son siempre impotentes para crear. Yo lo digo porque es difícil de conciliar frases. El señor Colomer decía, y se me ha olvidado responderle en la anterior intervención, que en el PP estábamos, en el Partido Popular, fosilizados y que no nos habíamos recuperado con motivo de las últimas elecciones. Después el señor Nomdedeu ha dicho que cómo ha cambiado la foto en los últimos 3 años en esta presidencia y se atribuía el mérito del cambio. Pero si en esta provincia existe una formación política que no permanece fosilizada, y le aseguro que sí que nos hemos recuperado de haber ganado por decisión expresa de los vecinos de Castellón, de haber ganado en 107... de los 135 ayuntamientos hace 3 semanas en las elecciones europeas, nos hemos recuperado y no ha habido un solo día que no hayamos cambiado algo. La secretaría, la coordinación, todo. Es decir, hemos sido los que más hemos cambiado a pesar de haber ganado las elecciones en 107 de los 103 de los 135 municipios de la provincia. Decía el señor Nomdedeu y hacía una
una crítica básicamente a dos elementos de esta Diputación. Una es los convenios singulares. Convenios singulares hemos celebrado con todas las formaciones políticas, con la quien más severamente lo critica, el PSOE. Hemos celebrado, hemos firmado 13 convenios con sus alcaldes, además de actuaciones decididas por nosotros, en Morella o en Forcall, de importes millonarios de euros. Por tanto, nosotros tratamos igual a todo el mundo en la provincia de Castellón. Hablábamos además de, decía el señor Nomdedeu, y después lo ratificaba el señor Colomer, que para esos planes de acción para los cuales el presidente Moliner les hizo el ofrecimiento de hacer aportaciones, decía el señor Colomer que había que reunirse con los alcaldes. No hay que hacer una reunión con los alcaldes, como proponía, hay que hacer miles de reuniones con los alcaldes todos los días. De hecho, no hay ninguna sola línea de las 10 de actuación, de los planes wifi, la lucha por la eficiencia hídrica, por el ahorro de agua o la adecuación de instalaciones de pública concurrencia, no hay ninguna que haya surgido de ningún sesudo estudio, sino del padecimiento, del sufrimiento de los vecinos y de los alcaldes en su diario traslado al presidente de la Diputación y a todos y cada uno de los 18 diputados populares, que es de donde nacen todas las iniciativas de esta Diputación. Criticaba el señor Colomer la caída en el empleo y la reducción de la actividad industrial. Mire, el dato real, el cierto. El paro en el sector industrial, fundamentalmente el azulejo, pues en los últimos 12 meses ha bajado en justo 1.400 personas. ¿Es una gran noticia? Bueno, es una buena noticia. Llevamos 10 meses de buenas noticias y cuando acaben las elecciones llevaremos pues 24 meses de buenas noticias. Es decir, y podremos decir algo que ya se lo anuncio aquí, y es que la comparación, la única comparación que no puede ser tildada de demagógica, no es con el mes anterior, en el que efectivamente ha habido bajada de paro, aumento de empleo y disminución de cotizaciones, sorprendentemente, sino dada la estacionalidad de esta provincia, hay que compararlo con el mismo mes del año anterior. Siempre, octubre y septiembre serán peores meses, siempre, que julio y agosto, siempre. La única forma de saber si octubre es un buen mes es compararlo con el mismo mes del año anterior, cuando han transitado ya las cuatro estaciones y hemos superado la situación de estacionalidad con el mismo mes. Y el dato puede dolerle a la oposición, pero el dato es solo uno. 3.906 cotizantes a la Seguridad Social más hoy que hace 12 meses. 3.906. Y digo yo que los que cotizan a la Seguridad Social en Castellón estarán en Castellón. No se habrán marchado en ese éxodo de cerebros que hemos tenido en esta etapa desde que ha llegado Rajoy al gobierno. Digo que los nuevos cotizantes de Castellón estarán en Castellón. Y el único dato cierto en comparación con 12 meses antes es que tenemos hoy 4.130 desempleados menos. ¿Es una gran noticia? No, es una buena noticia. Es modestamente buena. Es mejor generar 300.000 empleos en España en un año que enviar al paro a 3.700.000 trabajadores. Es verdad. Eso es mucho mejor. Y por tanto, esta es la primera de muchas otras noticias positivas que tienen que seguir viniendo. Pero el dato del desempleo industrial es el que he contado sin ningún ninguna acotación más. Sobre la desigualdad. El informe al que se apela de Cáritas, que yo respeto, es un informe de 2012. Efectivamente, 2012 es un año en el cual el paro seguía creciendo. Nosotros no fuimos capaces de cortar esa hemorragia que padecía la economía española. No fuimos capaces. Hasta agosto del año 2012 no fuimos capaces. Y se estabilizó el país final del 2012, principios del 13. Y ya en el 13 y en el 14 hay resultados. Cuando se conozca el informe de 2014 o de 2015 de Cáritas o de cualquier otra entidad, se verá el resultado del esfuerzo. Me han tildado de si somos de derechas, conservador, de si soy nacionalista, no. Es decir, si les preocupa mi ideología, yo me siento muy orgulloso de ser valenciano y español, y tan orgulloso de haber nacido en una comarca que habla en castellano, como de que mis hijos hablen con naturalidad el valenciano y lo escriban sin ningún defecto. Tan orgulloso de eso. No soy nacionalista. Siento muy orgulloso de ser valenciano y español. Soy de centro-derecha y me siento liberal. Por tanto, ni me siento conservador, ni soy nacionalista, ni somos ogros. Somos exactamente como la mayoría de castellonenses.
Si no, sería imposible que estuviesen aquí 18 que piensan como yo y solo uno que piensa como el señor Nondedeu. Soy como la mayoría de gente de Castellón. Gente a la que le gusta cuadrar las cuentas, que se siente orgulloso de dónde es y que le gusta más sumar que restar. Porque me permitirá el señor Nondedeu que le diga que si es verdad, es una certeza científica que la izquierda genera pobreza, cuando se une la izquierda con el nacionalismo genera pobreza y división. Y no hay ninguna experiencia en España, ni en Baleares, ni en Cataluña, ni en Galicia, que cuando la izquierda se ha unido al nacionalismo no se haya generado división y pobreza. Ninguna, no hay ninguna. Y si hubiese algún dato, me gustaría conocerlo para seguir, en fin, para seguir aprendiendo, que uno nunca está de más. El proyecto Castor. Ya, lo que es inaudito es hacer un proyecto, eso no lo podía saber nadie, sin el preceptivo estudio sismográfico. O sea, si es que en contra de un almacén de gas no hay nadie. Nadie en ninguna parte en España hay, funcionan. Nadie está en contra de un almacén de gas. Estamos en contra de un almacén de gas mal hecho. Mal hecho. Un almacén de gas que provoca terremotos. Estamos en contra de un almacén de gas en el que se despistan y se les olvida lo importante, que es que había que estudiar el terreno. Estamos en contra de un almacén de gas mal hecho. No supimos que estaba mal hecho hasta que el almacén se intentó poner en marcha. Por tanto, no diga que aplaudían con las orejas el anterior presidente. No, diga, vamos a ver. A favor de un proyecto está todo el mundo, dependiendo de quién lo ejecuta. Es que en sus manos, un modesto almacén de gas se convierte en una bomba de relojería. Repito, bomba de relojería. ¿A quién se le podía ocurrir que se iban a despistar los socialistas y se les iba a olvidar el estudio sismográfico y que eso iba a provocar terremotos? A nadie, a ustedes o al Consejo de Ministros, que debería dar cuenta ante la justicia de eso, del despiste, y después, a pesar del despiste, de decidir pagarles 1.800 millones de euros, funcionase o no. Por tanto, yo, si yo fuese socialista, tendría que volver a nacer, jamás hablaría del Castor, nunca jamás hablaría del Castor, jamás. Si es que es un monumento a la incompetencia del gobierno socialista, es un monumento de 1.800 millones de euros, de 1.800 millones de euros. Si es que el AVE que estamos construyendo se habla de 100 millones, de 200, 1.800. Si es que son 17 aeropuertos que van a traer millones de turistas, 17. Y lo han enterrado con la mejor de sus sonrisas. Es que francamente es que no salgo de mi asombro. Dice el señor Colomer, y ha hecho una serie de propuestas muy razonables de en qué podríamos dirigir el dinero, propuestas de carril bici, etcétera, todas ellas muy razonables partiendo de una hipótesis. Dice, solo con lo que nos debe la Generalitat, que antes ha cifrado en 16 millones de euros, solo con eso haríamos todos estos planes. No. Es decir, vuelve a confundir, lo confunde siempre y nunca he querido decirlo porque confunde la tesorería con el presupuesto y no tiene nada que ver. Es decir, si hoy nos ingresa la Generalitat 16 millones o lo que quiera, tendremos más dinero líquido en caja, sí. Y no podremos hacer nada porque ese dinero no entra en nuestro presupuesto. Es decir, una cosa es el arqueo de caja, 29 millones de euros teníamos en el último arqueo. Una cosa es la liquidez que nos permite funcionar y otra cosa es la contabilidad presupuestaria, cero. Con todo lo que nos debe el gobierno valenciano, que recientemente nos ha ingresado 2 millones de euros, con todo lo que nos debe, si nos lo ingresa, ¿qué podemos hacer? Cero. Tener el dinero en el presupuesto, tener el dinero en tesorería. Una cosa es, y que me corrija la señora interventora, una cosa es la tesorería y otra la contabilidad presupuestaria. Eso lo saben todos los alcaldes de todos los ayuntamientos y todos los concejales de Hacienda de todos los ayuntamientos. Y por tanto el PSOE también debería saberlo. Todo lo que nos deben no sirve para generar ni un solo euro de crédito, con lo cual el castillo muy bonito que ha armado sobre lo que nos debe la Generalitat se viene abajo cuando quitas la cartita de abajo, evidentemente. Si nos lo pagasen hoy, que se lo agradeceríamos y se lo hemos reclamado por escrito, no, podríamos hacer cero cosas más, cero. Luego, que si nos deben tanto que ya está, ha querido decir, en dudoso cobro. Sí, pero dudoso cobro no quiere decir que renuncies a nada. Dudoso cobro es una obligación de la instrucción de contabilidad de las entidades locales, de todos los ayuntamientos, que cuando pasan dos años tienes que llevar a dudoso cobro. No quiere decir que renuncies, quiere decir que es una técnica contable existente y aplicable para las 8.000 entidades locales. 8.000
y por tanto no supones, bueno, y cuando pasa un tiempo tienes que técnicamente contarlo así, pero no supone nada, ni supone renunciar ni perder a nada, jamás. Lo hemos pedido todo y con insistencia. Oiga, lo del fracking de nuevo, mire, si el fracking no se hace es porque la oposición de esta diputación provincial ha sido una oposición científica, técnica, donde hemos acreditado con un informe que eso no era bueno, no por sus pancartas, no por sus gritos, por eso no. Es decir, con eso podrán ustedes intimidar, ya digo, 1.290 manifestaciones y huelgas nos han hecho desde que gobierna Rajoy solo en la provincia de Castellón, solo en la provincia de Castellón. Con eso intimidan, pero no convencen. Convence la mesa técnica que hizo esta diputación, que dijo que en ese lugar y por esa empresa no. Y de hecho no se hace por la decisión acertada del presidente de constituir esa mesa de trabajo y que dio lugar a un buen informe con el que nos opusimos. Y yo concluyo y no me voy a extender más agradeciéndoles al PSOE y a Compromís sus aportaciones en este debate y simplemente diciendo por la reforma fiscal que ha dicho el señor Colomer, los impuestos van a bajar a todos. A todos quiere decir a todos. A los ricos y a los que cobran menos de 12.000 euros, hoy pagan 675 euros y pasarán a pagar cero. Nosotros no suprimimos el impuesto del patrimonio, que solo pagan los ricos. No fuimos nosotros, fue el PSOE. Nosotros lo que sí que hicimos fue bajar. En febrero del 2012, un 80% el sueldo a los que habían arruinado los bancos y las cajas. Un 80% el sueldo, nosotros, el PP. Es decir, el gobierno de Rajoy. Y después quitamos al político, al mal político, porque la política es una palabra noble, al diputado del PSOE que gobernaba, entre comillas lo de gobernar, el Banco de España. Y por tanto nosotros hicimos eso, bajar un 80. Y la bajada fiscal es para todo el mundo. Ayer salió un informe de la Fundación de Cajas de Ahorro que decía, no, solo van a bajar a 2 de cada 3. Sí, el primer año, pues la gente habla de los informes pero no se los lee. En el 2015 y en el 2016 decía sí, a todos, evidentemente. Cuando baja un 12,5 todas las tarifas y de 7 se suprimen 2, es porque baja a todos. Fundamentalmente a quien menos tiene, y la única duda era si los que cobran más de 150.000 euros, en función de cómo se aplicasen las deducciones, podía subirse o quedarse igual. Pero bajarán los impuestos a todos y cumpliremos nuestra palabra bajando el IRPF, bajando el impuesto de sociedades y reduciendo, como ya hemos reducido para dos colectivos, con la tarifa plana de la Seguridad Social, que solo pagan 50 o 100 euros, las cotizaciones a la Seguridad Social. Y, por tanto, seremos una provincia que cuando le has dado a Castellón la oportunidad de tener financiación, de tener infraestructuras como el AVE que se está construyendo, de pagar menores impuestos, Castellón es una provincia con una energía extraordinaria. Y nos veremos en el próximo debate y podremos contar que los 4.000 nuevos empleos ya no son 4.000, sino probablemente hablaremos de docenas de miles de nuevos empleos en la provincia de Castellón. Gracias, señor presidente. Moltes gràcies als tres portaveus, gràcies als diputats i a tot el públic que ens ha seguit. Gràcies per abordar este primer debat de l'estat de la província, un debat que va néixer fruit del consens del reglament orgànic, un espai de consens en el que esta diputació i esta presidència es troba absolutament còmode, a pesar de tindre que escoltar a vegades algunes opcions que busquen clarament la ruptura o el confrontament com a espai de diferenciació política. Ho he dit abans en el meu discurs d'iniciació d'aquest debat i ho reitero avui. Ningú ens farà canviar el camí del consens i de la unitat en favor de la província de Castelló. Aquells que avui se n'han anat i algun dia vulguin tornar seran benvinguts. Fa falta que avui treballem tots junts per treure avant aquest projecte. Dista molt el que he sentit avui en aquest plenari, en boca d'algun portaveu de l'oposició, del que sent tots els dies arran de la província en boca d'alcaldes d'un i d'altre color polític. Dista molt. Dista molt el que he sentit jo avui així per part d'algun portaveu polític del que sent arran de tota la província en boca dels ciutadans, del que pensen d'esta diputació i del que pensen del treball que estem fent així tots. Pot ser un mecanisme d'elecció directa dels ciutadans cap als diputats provincials obligaria a tindre que assumir la realitat de les qüestions i tindre que donar la cara i rendir comptes davant dels nostres electors.
Per això, els he volgut proposar avui que propugnem un nou sistema de llistes obertes per comarques que apropi els diputats als seus electors, un sistema que impediria clarament que es parlara així de coses diferents a les que la gent opina o a les que la gent fa referència diàriament si després volem tornar a rendir comptes i a demanar-los el seu recolzament. He hagut de sentir-me algunes qualificacions que les enmarque en l'espai del fragor parlamentari. Alguna curiosa, sentit que sóc l'últim mono, no m'importa ser-ho, sempre i quan no siga com alguns, com els emoticonos que es tapen els ulls, les orelles i la boca, per a ni dir la veritat, ni sentir la realitat, ni veure les evidències. He començat la meva intervenció en una frase de Machado i l'acabaré també en una altra de Machado. La verdad es lo que es y sigue siendo verdad, aunque se piense al revés. Amb aquest convenciment de que algú volem pensar al revés, vol girar la veritat, me'n vaig d'aquest debat sobre l'estat de la província. I la veritat és que junts, si volem, poder demostrar-li a Castelló que el millor per a aquesta província està per vindre. Moltes gràcies a la sessió.